Anem a iniciar el ple este preextraordinari. Abans que iniciar el ple, bueno, donar-vos un dato perquè com és nou, és d'ahir, més que res per a que també el tingueu. Després segurament ho penjarem en el grup de portaveus. La incidència, segons el Centre de Salut, d'esta setmana ha sigut de 3 positius, val? Segons el Centre de Salut, sabeu que actualitza avui la conselleria, per tant, pot haver un desquadre, però xicotet. I dels 3 positius que han hagut, s'han fet prou PCRs i dir-vos que esta setmana ens ha anunciat que si no passa res, si els envien ja, que esperen que sí, les insulines començaran en el bloc de 70-79 anys. Us ho dic perquè és un bon dato, perquè 3 positius, ja sabeu que la setmana passada també en tingueren 3 i això ens situa una incidència molt baixeta. Ja que no hi ha que confiar-se, perquè ara durant aquesta setmana tindrem més dades de la Setmana Santa, no hi ha que confiar-se, hi ha que tindre prudència, però que són dades prou bones i estem, si València, la Comunitat Valenciana està en 36 per cada 100.000, que és la més baixeta, nosaltres estem en la meitat. Llavors, vull dir-vos que, en aquest sentit, si seguim així, les coses no van mal. I a partir d'aquesta setmana em diuen que segurament començarà la vacunació de 70-79 anys. Bé, comencem el ple extraordinari en el primer punt de l'ordre del dia, que és l'acord relatiu a la concertació de l'operació de crèdit amb destinació a inversions. Té la paraula José Ángel. Sí, hola, buen día. Lo que vamos a hablar es de la operación de crédito con la que vamos a realizar la compra de los terrenos de Pacadar, una de las inversiones más importantes realizadas por este ayuntamiento y que va a suponer una inversión con la que proyectaremos y proyectamos el presente y el futuro urbanístico de Ribarroja, en sintonía con el medio ambiente y con el incremento y mejora de los servicios prestados a la ciudadanía, y que está recogido en el Plan Estratégico de Ribarroja 2016-2025. Pacadar es una prueba de cómo queremos y debemos proyectar el urbanismo de Ribarroja, pasando de ser un negocio del ladrillo, y no olvidemos que se iban a concentrar 555 viviendas, que es lo que quiere decir un planteamiento puro del negocio de la construcción y urbanismo años 60, a ser una zona de uso y disfrute de la ciudadanía de todo el municipio, en el cual se van a proyectar espacios verdes y dotacionales, con parques y jardines, zona también de aparcamiento para descongestionar la calle Vilamarchant y adyacentes, el nuevo centro de salud, cubriendo las necesidades actuales y sobre todo el proyectado para dar servicio en el futuro y no ser el pequeño que hay ahora mismo, que era pequeño ya incluso antes de abrirse. También un centro de mayores y un nuevo hogar del jubilado. Además, esta es una de las zonas donde de forma natural y sostenible debe crecer Ribarrocha y con accesos rápidos para el disfrute y uso de todos los vecinos de Ribarrocha, vivan en una urbanización o vivan en el casco urbano. Toda una parcela que junto con el complejo de La Mallá, el complejo deportivo La Mallá, sumarán más de 50.000 metros cuadrados. Esta inversión ju que junto con la red de carriles de carril ciclopeatonal que unirá las urbanizaciones de la zona norte y centro con el casco urbano o la transformación de los barrancos, entre otras inversiones, supondrá un cambio en la proyección urbana de Ribarrocha y dentro de las estrategias para un desarrollo urbano sostenible. Y se quedará así. Bueno, estamos hablando de una operación de crédito y efectivamente, pero yo he querido empezar mi exposición hablando de para qué va a servir esta operación de crédito, que es muy importante, dónde va destinada. ¿Cómo hemos llegado a este acuerdo de compra? Bueno, aquí voy a ser muy, muy explícito y un resumen, porque ya cuando vuelva al pleno, cuando se apruebe la compra en sí, ya se hablará desde la parte de urbanismo de este tema. Pero solo decir que durante los últimos 5 años hemos trabajado junto con Compromís, Izquierda Unida y con el apoyo de Ciudadanos para revertir la situación de Pagadar. De Pacadar y hacer posible el cambio de modelo del ladrillo a un modelo sostenible y que sea una zona verde y dotacional. También quiero agradecer desde aquí el trabajo llevado a cabo por el área de urbanismo y de secretaría, que además de conseguir revertir la situación, hemos obtenido la sentencia a nuestro favor por incumplimiento de las obligaciones de la mercantil, sentencia a favor del ayuntamiento que supone un importe de 682.000 euros. Sabiendo cuál es el fin, he querido explicar el fin del objeto de la operación de compra. Vamos a continuación a hablar de las condiciones de la operación de crédito.
En primer lugar, resaltar la buena salud económica del Ayuntamiento y que en el próximo punto 3 de este pleno, con la incorporación de remanentes, vamos a tener ocasión de hablar de esta situación, de esta buena situación económica del Ayuntamiento. En segundo lugar, por si hubiera alguna duda, hemos procedido a anular la póliza de crédito que teníamos por prevención y que no hemos utilizado en ningún momento ni en lo peor de la pandemia. En tercer lugar, los ayuntamientos y otras administraciones, cuando realizan compras o inversiones similares a esta, lo más lógico es realizarlas vía crédito. Son compras que eso es para siempre, es patrimonio para el ayuntamiento, es patrimonio para la ciudadanía. Y con las condiciones tan asequibles que ofrecen las entidades bancarias en estos momentos, no sería lógico realizarlo de esta operación de crédito. Las administraciones, todos los ayuntamientos en estos momentos tienen una media de operaciones de crédito que suponen aproximadamente un 85% de endeudamiento respecto a su presupuesto. Con esta operación y cancelada la póliza de crédito, estaremos en un 17,5% de endeudamiento, siendo nuestra capacidad, sin tener ningún problema, podríamos alcanzar incluso un 75-85% de endeudamiento, con lo cual el margen todavía es muy, muy, muy grande y nos da oportunidades para realizar otras inversiones. Es decir, que tenemos un gran margen. Y ya paso a detallar las condiciones de lo que es la operación de crédito. Esta operación de crédito es de 4,5 millones de euros, destinados, como he dicho, a la compra de la parcela de Pacadar más otras dos parcelas que están juntos en la misma manzana, con lo que tendremos, junto con el complejo La Maya, toda la manzana, y supondrán más de 50.000 metros cuadrados para zonas verdes, deportivas, salud y mayores. Con los acuerdos hemos conseguido un precio muy asequible, ya que es una zona que en estos momentos, y mientras no sea del ayuntamiento, es zona urbana. No olvidemos que se iban a construir 555 viviendas y el precio acordado no tiene nada que ver en estos momentos con los precios de zonas urbanas. Además de que el acuerdo alcanzado es muy ventajoso y favorable para los intereses del ayuntamiento. A esto hay que añadir que con la misma operación vamos a recuperar la deuda, que en estos momentos era incobrable ya que la empresa está en concurso de acreedores, deuda que alcanza la nada despreciable cantidad de 1.262.623 euros, que corresponden, entre otras cosas, a la sentencia a nuestro favor, que he indicado anteriormente, más los impuestos del IBI, más los intereses de demora y recargos por impago. Con lo cual, en el mismo acto de compra-venta, el ayuntamiento recuperará 1.262.000 euros, con lo que la operación de 4 millones y medio de euros se queda en realidad en 3.238.000 euros. Si bien, a efectos legales y procedimientos de la operación, el crédito es de 4,5 millones de euros. Resumiendo, se trata de una operación de un préstamo a 12 años en los que hemos considerado que hayan 2 años de carencia como criterio de prudencia económica dada la situación del COVID, es decir, que los 2 primeros años solo pagaremos intereses. El tipo de interés es un tipo excepcional, es un interés fijo para todo el periodo de 0,32%. Estamos exentos de todas las comisiones, no existe ningún tipo de comisión y ni gastos notariales. A más INRI no hay impuestos, hay exención de impuestos dentro de la administración. Es decir, que la operación de crédito es sobre la compra. No hay que sumar impuestos y no tiene comisiones ni gastos notariales. Únicamente el tipo de interés fijo del 0,32% durante los 12 años. En cuanto a las cuotas van a ser semestrales. Durante los 2 primeros años vamos a pagar en total 28.400 euros. Disculpen, señor alcalde, pero es importante, acabe enseguida. Una vez pasados los 2 primeros años, las cuotas semestrales serán de aproximadamente 230.000 euros, que irán bajando conforme pasan los plazos. Y los intereses que se van a pagar en toda la operación, si no se cancelara antes, es de 102.969 euros. Resumiendo, estamos saneados económicamente, es una operación de crédito con unas condiciones inmejorables y la operación cuyo objetivo es la compra de los terrenos de Pacadar. Muchas gracias. Así es, mis palabras. Partido Popular, Santi. Bueno, muy buen día. En principi, bueno, estem així avui en el ple extraordinari convocat, baix el nostre punt de vista també a pressa i correguent, i com veuen, el primer punt del dia
aixina que se disdichunem, és, com ha explicat el regidor, que este pleno aprove un endeudament de l'Ajuntament de Riba-roja durant els pròxims 12 anys. Això és el que anem a aprovar en este pleno, en este punt, ara mateix. Ni más ni menos tres legislatures, o sea, 12 anys, per a tindre un nou préstamo de 4 milions i mig d'euros. Des del nostre grup, el primer que ens ve al cap és sabran comptar? Després, bueno, sí, sabran comptar, perquè entenem que com tenen majoria en este ple, pues ja saben que se va aprovar això. Però, vamos, en el nostre grup, que no compten. Que no compten per aprovar este préstec, este préstamo. En quant a la intervenció del regidor, que després també comentarem, baix el nostre punt de vista ha sigut una informació, una explicació molt sesgada i, sobretot, en una memòria selectiva brutal. Ha volgut ficar el foco en el seu projecte o la forma de projectar aquestes inversions o esta hipoteca, este gasto. Ha volgut projectar-lo en el totum revolutum que anem a batejar, que va ser l'espai de Pacadar o la seva projecció de l'espai de Pacadar, i avui vull centrar tota la intervenció pues, ficant el foco en Pacadar, en vegades de dir les coses com són, que estem endeudant-se per a 12 anys a l'Ajuntament de Riba-roja. Nosaltres entenem que no és necessari i si és necessari pues, volem que ens ho expliquen bé, perquè ja vos dic que hem estat tant en la Junta de Portaveus com en la Comissió Informativa i els tècnics ens han explicat el tema de l'operació, inclús els regidors de l'àrea i l'alcalde, i baix el nostre punt de vista, el nostre grup, no podem aprovar un endeudament per a 12 anys de l'Ajuntament de Riba-roja. Gràcies. Més paraules? Més paraules? Compromís, Rafa? Sí. Hola, bon dia a totes i tots. Bueno, evidentment, avui es tracta d'un ple extraordinari, com tots els plens extraordinaris se convoquen, i tots els ordinaris se convoquen en temps i forma. Està clar que este ple extraordinari ja portàvem parlant d'ell abans de la convocatòria, se'ns havia informat que s'anava a fer, per tant, jo pensé que ahir no cal ninguna discussió possible. En quant al tema en si de l'adquisició d'uns terrenys que per a tots els que som d'aquest poble, tots els que estem ací, els que vivim més temps i els que han vingut més nou, es tracta d'uns terrenys. Nosaltres des del grup municipal de Compromís pensem que són estratègics. És cert, com ha dit el regidor de l'àrea d'Hisenda, José Ángel, és un projecte que ve de fa 5 anys on el grup municipal de Compromís formava govern amb el Partit Socialista i Esquerra Unida, i és un projecte conjunt. És un projecte conjunt perquè nosaltres, des de ja fa molts anys, al igual que Esquerra Unida i el Partit Socialista, pensàvem, entre altres coses, que el centre de salut que tenim a dia d'ara no és un centre de salut com ens pertocava a tots els ribarrotxers i ribarrotxeres. Pensàvem que la millor opció era una altra. I pense que ara, en aquesta operació, se va fer la realitat, o almenys anem a posar la primera pedra perquè se faci realitat, aquesta demanda de molts veïns i veïnes que volien un centre de salut en una zona on hi haguera una accessibilitat bona, on se poguera ampliar si la població creixia, i aquesta és la tònica del nostre poble. I pensem que les oportunitats, els trens, passen i n'hi ha que agafar-los en aquest moment. I pensem que ara, en aquesta operació, que a alguns ens podrà agradar més o ens podrà agradar menys, pense que és una operació que està bé, com bé ha dit també el regidor, recuperem un deute que possiblement no l'haverem cobrat, d'1.200.000 euros. És cert que tots i totes
sabem que per a obtindre algunes vegades pues no tots tenim la capacitat econòmica de pagar-ho a toca teja. Per això existeixen les operacions de crèdit. I des del grup municipal de Compromís pensem que este era el moment, o almenys ara és el moment de fer esta operació, fer-se per al poble de Riba-roja en uns terrenys estratègics. El pla estratègic municipal ja ho diu, i el que uns veuen com un gasto per a tres legislatures, altres ho veiem com una inversió per als nostres veïns i veïnes per al futur, no per a 12 anys ni tres legislatures, per al futur de les generacions que venen per darrere. I nosaltres, com a representants del poble de Riba-roja, hem de procurar deixar les coses millor que se les trobarem. I pense que en aquesta operació anem a posar, com he dit abans, una primera pedra per a que aquests terrenys siguin l'enveja d'altres pobles, almenys de la rodalia, que van a veure com Riba-roja mira cap al futur. Gràcies. Gràcies. Més paraules? Esquerra. Sí. Bueno, nosaltres, en principi, bueno, donar bon dia a tota la corporació i a totes les persones que ens estiguin escoltant, però sí que és de veres que és una gran oportunitat i a banda de que sigui una gran oportunitat, nosaltres pensem que és una oportunitat única, perquè crec que difícilment es podrien trobar les condicions que ara mateix es troben per a poder desenvolupar este projecte, no? Sí que des de la legislatura anterior l'esquerra apoyar, no sols apoyar, sinó que bueno, tot el PSOE que estava en aquell moment i Compromís sabem molt bé la pressió que nosaltres feren per a precisament fer un nou llarg dels jubilats, intentar donar-li dignitat als edificis públics que s'havien fet en el seu moment per a una densitat de població que no és l'actual, ¿vale? I que jo crec que toca fer-ho bé. Fer-ho bé. Bueno, nosaltres no podem decidir exactament per el que s'ha dit abans, no? per Santi, per exemple, no? De que d'ací a tres legislatures o quatre o cinc, a lo millor no sabrem si s'haurà fet les inversions que nosaltres pensàvem, no? Però sí que és la nostra condició. La nostra condició era eixa. I jo crec que ara el regidor d'Hisenda, encara que ho ha dit en l'últim moment, però sí que ho ha dit, sí que ho ha dit. És a dir, jo crec que inversions en sanitat per al centre de salut i inversions en lo social, jo crec que són una oportunitat imprescindible per al nostre poble, que té la majoria dels edificis pues totalment infrautilitzats i, bueno, no només infrautilitzats, sinó no utilitzats correctament per la seva construcció en el seu moment per a una població que no és l'actual. Per tant, és una gran oportunitat i nosaltres, que estàvem en el govern anterior, pensàvem que era bo i seguim pensant-ho. Així és que gràcies. Gràcies. Més paraules? Sí. Pues nosotros, al igual que los partidos anteriores que han intervenido y al igual que el PSOE, sí que pensamos que esta es una buena inversión. Creemos que es una gran oportunidad y sí que vamos a apoyar la compra de las parcelas de Pacadar y colindantes. Consideramos que las negociaciones que se han llevado a cabo han sido buenas. El precio al cual se van a adquirir difiere mucho del precio inicial de esta parcela y pues la ubicación creemos que es una gran oportunidad. La intención que se tiene de transformar este suelo que está calificado como urbanizable a un suelo dotacional significa que vamos a tener ahí una zona para uso y disfrute del conjunto de la ciudadanía. Se haga lo que se haga en esa zona, en estas parcelas en un futuro, si el centro de salud, si un nuevo hogar de los jubilados, si áreas deportivas, si áreas de esparcimiento, pensamos que sí, que es una muy buena ubicación y es una oportunidad. Y aprovechando con la compra de esto, pues liquidamos y vuelven a las arcas municipales
más de 1.200.000 euros que en este momento pues, ha ocasionado a la empresa la cual es propietaria pues, esa deuda al ayuntamiento, ¿no? Entonces recuperamos también esa cantidad, que no olvidemos que vuelve a las arcas municipales. Con respecto a las tres legislaturas para pagar esta deuda, pues hombre, yo confío, porque además como hay unas ventas pendientes, confío que esta deuda se pueda liquidar antes, pero no podemos dejar pasar esta oportunidad. Gracias, mis palabras. Nuria, Vox. Sí, nosotros lo que vemos es no es no está mal de todo la operación. Lo único que pedimos desde aquí es que el centro de salud se lleve a cabo, que no quede simplemente como un proyecto en papel mojado y que pasen todas estas legislaturas y sigamos diciendo lo mismo, que se lleve a cabo lo antes posible, puesto que sí que es una necesidad vital para el pueblo y lo estamos deseando todos, la ampliación de ese centro de salud y en definitiva no es mala ubicación estas parcelas. Pues en ese sentido lo apoyaremos, pero por favor llevarlo a cabo lo antes posible. Gracias, mis palabras. Regidor José Ángel, 2 minutos. Sí, bueno, empiezo por el Partido Popular, porque yo creo que es triste darle este hábito, politizarlo de esta operación de este calado y no ver más allá, no del momento ahora, de este momento, sino ver más allá del futuro de Ribarroja. No sé, yo creo que con esa premisa poco pueden hacer ustedes por Ribarroja. Y cuando dicen que no, que hay sesgo, pues no hay sesgo. Esto está muy claro, es una operación de 4,5 millones de euros para comprar los terrenos de Pacadar. Le guste o no, pero esa es la operación. Comprar los terrenos de Pacadar y tener 50.000 metros cuadrados para la proyección y un desarrollo sostenible de Ribarroja, donde va a ir destinado, como ha dicho Nuria, y es lo que estamos trabajando, el nuevo centro de salud, un hogar del jubilado, una zona verde, pero vamos, si es la proyección lógica de Ribarroja. Si lo que queremos es una Ribarroja sostenible, una Ribarroja que sea agradable de vivir. Ahora, si lo que ustedes quieren, que es lo que tenían ahí, 555 viviendas ahí concentradas, como los antiguos barrios de los años 60, pues bueno, y darle pie a las operaciones del ladrillo y de la construcción como hace 15 años, pues nada, sigan ustedes con esa mentalidad y no con una mentalidad de futuro. Cuando hablamos de una operación a 12 años no significa que tenga que ser a 12 años. Lo que damos la oportunidad es a los gobiernos que entren es si quieren mantenerlo a 12 años o quieren reducirlo. Pero lo que no vamos a hacer es poner ahí un encorsentamiento a los presupuestos del ayuntamiento durante los próximos años. Pero si es que lo que se hace es facilitar a los próximos gobiernos que puedan utilizar mejor sus presupuestos y tengan margen de maniobra, por eso se hace a 12 años. ¿Quieren que lo hagamos a 3 años, a 4, a 5? Y que encorsetemos y presionemos el propio presupuesto en ese sentido y no puedan hacer otras inversiones. Pues yo considero que mejor 12 años a un interés, vamos, envidiable al 0,32, sin ningún tipo de gasto, y que puedan ustedes, o el que esté, o los gobiernos que estén, puedan utilizarlo de la manera que consideren oportuno. O bien ir amortizando préstamo, o bien alargando, dejándolo como está, y poder utilizar ese dinero para hacer otras inversiones dentro de Ribarroja, para los vecinos de Ribarroja. Pero si es que cuando me hablan de esto, pues y encima hablamos de 4,5 millones y vamos a recuperar en esta misma operación 1.262.000 euros. Que, por cierto, ustedes están tan tranquilos. Y yo veo los IBIs que debía esta empresa y ustedes ya debían en el año 2013 esta empresa IBIs al Ayuntamiento de Ribarroja. Y ustedes continuaban dándoles pie y apoyando la operación. Yo no lo entiendo. Es que no lo entiendo. Algo se me escapa ahí cuando ustedes siguen apoyando eso. Con todo el dinero que debe la empresa al Ayuntamiento de Ribarroja, todos los vecinos de Ribarroja. Y simplemente decirle, mira, le voy a recordar una cosa, porque aquí claro que hay que recordar las cosas, porque esto viene de la época en la que usted gobernaba, no otro partido, gobernaban ustedes. Cuando nosotros entramos tuvimos que liquidar
3,2 millones de euros de deudas que tenían ustedes. Y no era por la compra de inversiones, no, no. Era por gasto corriente, que eso sí que es malo, por gasto corriente. A lo que hay que añadir 7,8 millones de euros que hemos tenido que pagar en sentencias por su inoperancia como gobierno. ¿Ustedes imaginan tener esos 11 millones de euros? ¿Hubiera hecho falta esta operación? O no lo sé, igual hubiera convenido, no lo sé, lo hubiéramos estudiado. Pero desde luego hubiera habido 11 millones de euros ahora mismo en las arcas del ayuntamiento para poder destinarlos, a, si queremos, a la compra, esta, sin necesidad del préstamo. En todo caso, repetir, la sanidad, el ayuntamiento está totalmente saneado económicamente, con lo cual tiene disponibilidad y tiene margen de maniobra para este préstamo y el doble y el triple. Prueba de ello son los 11 millones que hemos pagado en 5 años. Sin necesidad de ningún tipo de préstamo. Agradecer al resto de partidos, Compromís, Izquierda Unida, Podemos y a Vox por sus miras de más allá para el futuro de Ribarroja, que creo que es lo importante y de lo que estamos debatiendo en estos momentos. Muchas gracias. Gracias, mis palabras. Sí. Santi. Bueno, Abore. Rafa, Abore. Bueno, en cuanto a la intervención del regidor del Partit Socialista, bueno, és que n'hi ha molts detalls que, la veritat, com antes he dit, me dona la sensació de que explica de forma sesgada i, sobretot, de la memòria, com acabem de comprovar tots, una memòria totalment selectiva, no? És com que jo entro en el govern, està l'Ajuntament sanejat, no passa res, anem a tindre que criticar-ho d'alguna manera. Ara parlarem de les sentències, quan també tenen sentències vostès. Ara anem a parlar de Pacadar. Acaba dient-li, ojo, hasta la concejal de Vox, que ja veurem on està també, que parlant de la necessitat del nou centre de salut. Clar que fa falta un nou centre de salut. És que això ho venim parlant ja en altres plenos i en altres punts. Però ara sí s'està parlant d'un préstamo. Estem parlant d'això. En els següents punts de l'ordre del dia vindran altres temes, com puga ser la projecció del terreno de Pacadar. Perfecte. Ara després, a continuació, en menys d'uns minutets ho parlarem. Però ara el punt és clarament l'operació de crèdit i jo me centre a l'operació de crèdit. Després parlarem de què necessitats, que clar que en tenim demandes, clar que sí, clar que volem el millor per Ribarroja i clar que considerem terrenos estratègics. Claro que sí. Jo no he dit en ningú moment que no. En este cas coincidim la gran majoria de grups, clar que sí, però el que és bo pel poble, no, a projecció, no significa que no tinguem que parlar, que per això ve este punt a seguir, d'un préstamo de 4 milions i mig d'euros. I és el que tenim que parlar, de l'operació financera, el que ens va costar al poble. I n'hi ha que ser realista. El que no se pot ser és dir, ai, és que, claro, tots els grups de l'esquerra, no podem deixar passar l'oportunitat, no tal, bé, bé. Però pensant en Pacadar, estan pensant, no? Pensem en el que està tractant el punt, que ara mateix és un préstamo que a nosaltres, la veritat, se pregunten diverses coses, com per exemple, pues, per què s'endeutem per a comprar-ho? Per què algú s'endeuta perquè no n'hi ha diners? Per què hem arribat a tindre que demanar un nou préstamo? És necessari comprar-ho ara? Per què? Per què en premsa ara eix les sentències, per exemple? Perquè al final la gent no és tonta, el poble no és tonto, i si algú demana un préstamo és per algo, i al final la situació que estem parlant en este punt. Després parlarem i debatrem qualsevol cosa, qualsevol necessitat de terrenos, etc., que vindrà i vindrà en aquests punts que venen a continuació, i ja ho parlem. Però ara mateixa el grup popular està en contra de demanar un préstamo de 4 milions i mig d'euros hipotecar al poble per a 12 anys. En este cas. Ara, després, comentem altres coses. Gràcies. Més paraules, més paraules. Jo. Rafa. Jo. Maite, perdó, Maite. Sí. Hola, buenos días a todos. Yo, para empezar, quisiera también hacer hincapié en que aquí lo que estamos debatiendo es una concertación de una operación de crédito. Para empezar, no entiendo que en las comisiones informativas se nos dijese que la póliza de crédito que ya tenemos contratada y en vigor no se iba a cancelar hasta el mes de agosto, que llega a su vencimiento. Ahora se nos dice que se ha anulado. No sabemos si está ya anulada o no está anulada.
Esa es mi primera duda. Las comisiones informativas, quiero recordar a todo el mundo que nos oye que han sido esta semana pasada. No entiendo el cambio ahora de discurso. Y también quisiera puntualizar que, claro, que siempre nos ponemos como escudo las sentencias. Ya lo sabíamos porque ya lo han publicado en sus redes sociales, las sentencias, y era un anticipo de lo que iban a hablar en este punto, las sentencias. Yo no voy a hablar de sentencias, yo voy a hablar de Ribarroja. Primer punto, vamos a ver, esto lo que vamos a hacer con estos terrenos es convertirlos de urbano a dotacional. Se ha planteado el equipo de gobierno que la zona de expansión de nuestro municipio es precisamente por esa parte del municipio. Se ha planteado el equipo de gobierno que los jóvenes no tienen acceso a la vivienda en Ribarroja, ni a compra ni a alquiler, porque no hay. Los alquileres están desorbitados en Ribarroja. La gente no se puede emancipar de sus casas porque no hay suficiente vivienda. Hemos hecho, tenemos un plan estratégico de lo que queremos para Ribarroja para el futuro. Ustedes hablan de tres legislaturas para cancelar este préstamo. Sabemos que el municipio necesita vivienda para nuestros jóvenes. No lo sé. Vamos a ver, sí, me parece muy bien que el ayuntamiento quiera comprar. Pero es que desde que empezó la legislatura anterior, el Partido Socialista solo ha hecho que comprar. Y nosotros hemos apoyado muchas compras, pero no queremos comprar para nada. Queremos comprar para dar utilidad. Tenemos la casa de abogados sin terminar. Hemos comprado la casa de los Serra. Hemos comprado la Severa. El edificio polivalente al conservatorio está como estaba. No se ha hecho nada. Llevan legislatura y media y no han acabado ningún edificio. No han hecho nada, nada. Nada más que poner una cubierta a la Severa que costó 120.000 euros y nada más. El proyecto del edificio polivalente iba a ser un anexo al conservatorio que hace falta. Comprar por comprar para luego no poder invertir en las compras que se hacen nos parece absurdo. Terminemos algo, tengamos un plan, analicemos lo que queremos hacer cada año, demos utilidad a los edificios que tenemos y acabo. Sí, Roberto, vale, sí, y acabo. Dos minutos, esta intervención, dos minutos. Vale. Gracias por la intervención, la primera nos ha querido. Sí, vale, y acabo. Por lo tanto, endeudarse para no poder hacer nada en los edificios que tiene este ayuntamiento, nosotros no vamos a apoyar esta compra. Gracias. Gracias, mes parables, compromiso. Sí. Bueno, la verdad es que sigan parlando de esta operación de crédito que a nosotros, al Grupo Municipal de Compromís, en sembla que es la única oportunidad que tenemos para adquirir estos terrenos. Preguntava el responsable o el portaveu del Partit Popular si ara és el moment. Clar que ara és el moment. Ara se donen les condicions. O és que vostès volen que passi el mateix que la cooperativa? Que perquè érem una altra oportunitat de tindre un lloc on centralitzar els servicis d'obres i la policia, per exemple, i no tindre que estar alquilant edificis per a poder tindre unes dependències adequades, per exemple, no sé. Després parlem, la portaveu, en este cas, de Ciudadanos, de que fa falta vivienda. Fa falta vivienda, crec que en tots els pobles. Ara, que siga el lloc més adequat, pues nosaltres pensem que no. Nosaltres pensem que no. Eixe lloc és un lloc estratègic per a, com bé s'ha comentat abans, i esperem, i nosaltres anem a recolzar totes aquestes accions,
en crear un nou centre de salut acorde a les necessitats del nostre poble i de la possible evolució demogràfica que tinga. Un centre o un edifici per a la nostra gent major que crec que se ho mereix ja d'una vegada per totes. Centres lúdics, esportius, podem tindre una zona d'una riquesa cultural i mediambiental impressionant. Jo m'agradaria que alguns tancaren els ulls i se ho imaginaren. Quan ho podrem fer? Pues quan les condicions se puguen donar i quan tinguem els diners per a poder fer. I quan les administracions, tant autonòmiques com nacionals, ens donen o ens paguen el que ens deuen, que també anem a lluitar per això, per a tindre un bon finançament. Que està clar, jo li preguntaria al portaveu del Partit Popular que si l'Ajuntament tinguera ara aquests 4 milions i mig i ho haver a comprar sense fer una operació de crèdit, estarien d'acord. Perquè pareix ser que a vostès l'únic que els importa és que se va fer una operació de crèdit. Però perquè sols pensen en la despesa, no pensen en les inversions. I nosaltres pensem en les inversions. En les inversions que se poden fer en eixa zona. Inversions necessàries per als nostres veïns i veïnes. I crec que és un encert, i així no ho creiem quan entrem a formar part del govern en la legislatura passada, l'adquisició d'aixòs terrenys. Que s'ha tingut que fer un crèdit, una operació de crèdit? Pues sí, és que no tenim diners, moltes vegades hem de recurrir als bancs, per això estan. Si tinguérem més diners, jo pense i crec que així seria que este govern no haurà fet aquesta operació de crèdit, però les necessitats són les que són. Ara és el moment i ara tens que comprar-ho. Si s'esperem, què volem? Que ens passi el mateix que la cooperativa? Que sigui un error per part d'alguns partits polítics que estan representats en este ple? I així no ho penso i així no ho diré ara i quan toque. Gràcies. Més paraules? Sí. Sí. A veure, des de l'Esquerra, bueno, demanem, donant les intervencions de Partit Popular i de Ciutadans, que el regidor d'Hisenda expliqui una miqueta més si hi ha alternativa o no a l'operació de crèdit. Si hi ha alternativa o no a l'operació de crèdit. Deixar-ho ben clar, vale? I per altra banda, pues jo crec que hi ha que fer hincapié, perquè considero que és molt important, a quina és l'alternativa a no fer aquesta operació. Si nosaltres no fem aquesta operació, pensem nosaltres també que l'alternativa seria que algun fons d'inversió, vale, o alguna constructora important, pues compraria els terrenys i construiria vivenda, que és el que està demanant també, en certa medida, Ciutadans. Nosaltres considerem que això és una barbaritat. Barbaritat. El poble no té que créixer per ahí, té que créixer per zones que s'han quedat degradades, com per exemple Ciutat Jardí. Per ahí és on té que créixer. Per ahí. Nosaltres pensem que és per ahí on té que créixer. I per tant, el que hi ha que fer és tindre clar quina és l'alternativa a l'operació de crèdit, vale? I quina és l'alternativa de futur. Si nosaltres no ho fem, què passaria? Quina seria l'opció contrària a lo que faria els inversors, no? Pues jo crec que queda ben clar, però bueno, sí que demane al regidor d'Hisenda que ho explique bé, vale? I bueno, dir que és una operació necessària totalment per a este poble. Una operació de futur. Gràcies. I perdó, i sí que hi ha un pla estratègic, eh? Ho dic per lo que ha dit Ciutadans, sí que hi ha un pla estratègic d'este poble. Més paraules? Sí. Yo nada, reafirmarnos en lo que hemos dicho antes, creemos que no es un gasto, es un crédito que se pide para una muy buena inversión.
sea a corto o a largo plazo. Son unos terrenos que estarán allí, son unos terrenos que acabarán de compactar, unificar nuestro pueblo, ya que ahí nos encontramos con 40.000 metros cuadrados que están vallados, por los cuales no se pueden acceder, y para acceder a la piscina desde ciertos puntos hay que bordear para acceder a la Guardia Civil, a los escoletes de la Maya. Entonces, pues nada, nos reafirmamos en lo dicho en la anterior intervención, creemos que es una buena inversión y que es una buena inversión para el total de la ciudadanía. Gracias. Més paraules. José Ángel. Sí, en un minuto no sé si se tiene tiempo, pero claro. Me quedo un poco perplejo porque Ciudadanos, Maite, no han intervenido en la primera oportunidad de intervención y quieren que les conteste a todo lo que han dicho. Pues bueno, tengo que ser muy claro, muy live allí, ¿no? Pero solo voy a decir una cosa. ¿Qué se piensan? ¿Que las 555 viviendas que iban a ir ahí las iban a regalar? ¿O no? Es un negocio puro y duro especulativo. En fin, estamos hablando de una operación de futuro, pero es que claro, es tan incongruente lo que estoy escuchando aquí, el pretender, no sé, estamos hablando de 50.000 metros donde va a ir un centro de salud que, por cierto, Santi, nosotros no vamos a poner un letrero durante 5, 6 o 7 años diciendo aquí próximo centro de salud. No, no. Ahí irá un centro de salud y estamos trabajando para que esté ahí el centro de salud. No pondremos letreritos ni haremos esa información. Y esos 50.000 metros van a ser zonas verdes, van a ser zonas dotacionales para una residencia de mayores, para eso. Y póngalo como lo ponga, pero si no se hace la concertación del préstamo, no hay pacada. Ya puede usted que se va a una cena, me voy a una cena y a la hora de pagar cojo y me escaqueo. No, no, aquí hay que poner el dinero por delante. Y el dinero por delante tiene que salir o bien de las arcas del ayuntamiento, como ha dicho Rafa, o bien sobre un crédito. Ahora mismo el ayuntamiento tiene más de 3 millones de euros de saldos en el banco. Tiene 1,5 millones de euros pendiente de cobrar de otras administraciones públicas, más los impuestos que tiene que recepcionar. Pero ese dinero se utiliza para el presupuesto del día a día. Claro que se podría hacer, claro, si ahora reducimos servicios sociales, reducimos planes de empleo, reducimos el tema del servicio de limpieza y empezamos a recortar en lo que es el propio presupuesto del día a día, claro que hacemos esto, pero las operaciones de inversión de este tipo se hacen vía préstamo, como en una familia. O es que las familias van ahí y dicen, ala, ahí tienes 100.000 pavos y compro una casa, y mañana no tengo ni para comer. Hombre, no, son inversiones a largo plazo, y a largo plazo para que tu liquidez y tu forma y tu presupuesto no se vea castigado anualmente. Pero si es que, vamos, es que es el ABC de cualquier operación financiera de este tipo. Es que yo estoy alucinando. Es el medio para llegar a un fin. Y el medio es sacar un préstamo para un fin. Es la compra de Pacadar, le guste a Santi o no le guste, es la compra de Pacadar para que sean zonas verdes y zonas dotacionales. Y esa es la fórmula que tienen todos los ayuntamientos y cuál hijo de vecino haría para la compra de un inmovilizado de este tipo. Con lo cual, yo no entiendo, pero los vecinos de Ribarroja no nos van a perdonar que perdamos esta oportunidad. Pero si estamos en negociaciones, si ahora mismo ahí se pueden construir 555 viviendas y Maite no las iban a regalar. No iban a ser de oferta para el alquiler bajo. No, no, no las iban a regalar. Es un negocio puro y duro. Pero si la proyección de Ribarroja, como muy bien tú has dicho, tiene que ir hacia el Calvary y a otras zonas. Hombre, no desaprovechemos la ocasión para conseguir los terrenos de Pacadar. Pero es que encima recuperamos 1.262.000 euros que eran incobrables para las arcas de este ayuntamiento. Hombre, si es que creo que mejor que esta oportunidad no hemos tenido ni vamos a tener, y creo que, como he dicho, la ciudadanía de Ribarroja no la perdonaría. Pero ya a ustedes, ahí quedará reflejado en las actas el que ha estado a favor de la compra de Pacadar y el que ha estado en contra de la compra de Pacadar. Ahí quedará reflejado durante los años, y cuando ahí se monte un centro de salud, una zona verde, porque el medio es el crédito y el fin es la compra de Pacadar, y punto, y no hay nada de sesgo ahí. Gracias. Bueno, pues ha habido ya el debate suficiente. Añadir que, con ve dit el regidor de Compromís, prèviament a la comissió informativa hi hagué també un debat i una informació a tots els portaveus,
per la importància d'aquesta operació. Donar diversos datos que pense que per als ciutadans són importants i que algú no se'n recordarà, però n'hi ha un pla estratègic que s'aprova en el ple. En el ple municipal s'aprova un pla estratègic 2017-2025. Plan Ribas diu. I una de les accions importants era el que anem a fer, les dotacionals per a noves inversions. Vull també dir i deixar constància així que aquesta operació de crèdit que anem a fer és una operació, com bé ha explicat el regidor d'Hisenda, no convenient, convenient no, lo siguient, per als que fan números, i m'estranya molt la intervenció de Ciudadanos, que després me refiré un poquetet, perquè, en fi, igual van escolant-se a la dreta allà, però bueno, allà ells, allà el que facin, val? Perquè posar, fer tota una qüestió de tota l'operació, la de crèdit i el que va a ir, me pareix una cosa inaudita per part del grup polític i que se lamentarà molt de temps les paraules que avui ha dit així, que queden reflejades, queden clarament reflejades. Ho sempre a la seva intervenció, pense que és un realment, al meu punt de vista, prou lamentable i que el temps situarà i contextualitzarà cada un el puesto, en el sentit que miren vostès. Avui ja tenim aprovat en pressupost el nou centre de salut que va fer en Pacadà. Ja està aprovat en el pressupost. Pressupost que vostès poden consultar de la Generalitat Valenciana. O sigui, n'hi ha una dotació després de l'any 2000 que feu aquest centre de salut en un embut, que era vergonyós, vergonyós, ja tenim els diners dotats per al nou centre de salut. Sols no falta els terrenys. I per sort anem a dir-los ahir perquè tota la ciutadania tinga un centre de salut proper de sa casa. En millor material i en més gent. Dos, gràcies a la nostra veïna Mònica Oltra, vicepresidenta, tenim ja dotació pressupostària per a fer una residència per a 100 majors, un centre de dia i per a diversitat funcional. Una residència pionera de 6.000 metres i una inversió de 12 milions d'euros. Que queda gravat. I va en els 6.000 metres que tenim actualment ja en la botella. A més de zones verdes al costat, perquè el nostre major necessita el millor. I a més es añadeix que va una llar dels jubilats a preu pla, en llum, en un gran parc que és com que el toca. I aquest model, junt a la cultura, que també va en aquesta zona, i a l'oci, serà el model i la sostenibilitat que deia José Ángel d'aixòs 50.000 metres. El centre de salut que sí que va sense cartell. La residència de la tercera edat que ja està dotat, almenys tant entre 11 i 12 milions d'euros. I un nou llarg de jubilat per a que puguem ballar, passejar en un lloc com el Parc Maldonado. Aquest parc que el PP ha votat en contra en el seu moment. I clar que hi ha que fer l'operació de crèdit. Clar que sí. Primera, perquè no diguem ni un euro. Com bé ha dit José Ángel, el govern ha decidit el divendres per a que no n'hi haguera ningú dubte i no traguin títols que no tocaven. Eliminar la pòlissa que la tenim ahir, per si acas, i no ens feia pràcticament ja falta, no pagàvem res i per tant l'hem cancel·lat la pòlissa. Bé, hem donat les ordres per a cancel·lar-la. Per tant, no diguem, en aquests dies no diguem res. Res és zero. Hi ha molts ajuntaments del seu partit que cogovernen Ciudadanos i PP i altres PP que estan en deutes del 70 i el 80%. Repassen els ajuntaments del Partit Popular i obran el deute. Zero de deute a Riba-roja. I aquesta operació de 4 milions i mig és la millor operació de crèdit que s'ha fet en la història de Riba-roja. Primera, perquè recuperem 1.200.000. O sigui, si vostè 4 i mig li resta 1.200.000, que podríem amortitzar, imagina l'operació quina és. Segon, perquè dotem el futur de Riba-roja. I li dic, per als que estan preocupats de la vivenda, que ja han parlat amb el vicepresident i n'hi ha una línia pressupostària per a la vivenda jove. Hem creat la xarxa de la vivenda jove, de la vivenda, perdó, i ja n'hi ha parcel·les dotacionals que poden construir-se vivenda d'UBPO, i així, no 555 vivendes lliures a 150.000 o 100.000 euros que hauríem fet en Pacadal, a la gent de molts diners, i ja no, la vivenda, la joventut la tindrà en Riba-roja, en la dotació de crèdit que vols considerar, espere, la pròpia conselleria d'Almau en línies que tenen ara sí per a la vivenda. I ja tenim parcel·les, no falta Pacadal. Però si fes falta també una part de Pacadal, també ho faríem, perquè se presta tot el que vulguem. I és una operació importantíssima. Primera, perquè té parada d'autobús de connectametro, perquè els centres de salut estan a circunvalació, perquè la residència de majors que tindrem per a 100 persones
més diversitat funcional i centre de dia, ixa sí que serà nostra, no la que tenim que és de l'Església, ixa és de l'Església, la que vol dir serà pública, pública de nosaltres, pública de la Generalitat, pagada al 100%. I per tant estem en el millor lloc de Riba-roja. I avui, el millor lloc de Riba-roja del casc urbà per a desenvolupar dotacionals és Pacadar. Per tant, jo penso que, bueno, entre tots els missatges, una vegada més el Partit Popular vota en contra perquè sense crèdit no n'hi ha Pacadar. I per tant, vota en contra de Pacadar. Després dirà el que tinga que dir, com feu en el Parc Maldonado, com vota en contra del Conservatori, com en contra del Pavelló, en contra, etcètera, etcètera, etcètera. I per últim, dir-los una cosa, especialment a Ciudadanos. El castell de Riba-roja, se comprà en l'any 88 per 1 milió de pessetes i se pogués restaurar en el 2007 en els fondos d'ixe tan malvado que diuen Zapatero, el 1,5 de fondo cultural, se restaurà el castell en ixos diners. Sí, pues ja podeu riure i descollonar-se, podeu fer el que tu vulguis, podeu fer i riure's tot el que vulgueu. Però si no s'haguera comprat el castell avui seria privat. Per tant, és molt important comprar en patrimoni i no traure préstamos contra ell el paper per pagar a proveedors. Comprar patrimoni, perquè el que estem comprant és patrimoni per a ribarrotxers i ribarrotxeres, com si vostès compraren patrimoni en els diners a un preu molt raonable. No, raonable no, lo siguient, que això serà lo siguient que demostrarem. A quin preu real va el mercat d'allí i a quant ho comprem. Per tant, en fi, entenc les posicions segurament del no per el no, de no saber per què van eixir, però perds el tren, que no se perd ni Vox, ni Esquerra Unida, ni Compromís, ni Podem, ni el PSOE, perds aquest tren d'una nova zona dotacional és un gran error polític de magnituds que ho sabreu en l'any 23. Així és que, a un prou de ball, jo penso que li ho hem aclarit bé als nostres veïns i veïnes que ens escolten, informarem en més detalls encara, però crec que és una operació magnífica que acompanyar del nou centre de salut o del segon centre de salut, perquè quede clar, de la residència, del llarg dels jubilats i d'una àrea de cultura i de sostenibilitat de parque, serà una gran inversió que vull agrair a tots els grups que aproven, perquè sense aquesta operació no podem tindre parque. I per acabar, el fons d'inversió, que ho he dit molt bé Rafa, que ha fet una bona intervenció d'Esquerra, nosaltres sempre tenim un problema. Nosaltres estanyis també, perquè estàvem tremolant-se per si un fons d'inversió comprava això, que ens demanaven 25 milions d'euros i l'operació l'han tancat en 4 milions. 25 ens demanaven. I si entrava un fons buitre d'estos, podria tindre un sol urbà en Riba-roja, a meitat del casc urbà, a un preu irrisori. I això el temps se demostrarà. I per això hem anat en molt de coneixement fent tots els documents tècnics per amarrar bé l'empresa perquè no s'escapara. Ojo! I fins que no estigui firmat en juny, jo no ho tinc encara, ni vostès tampoc. Han de fer l'operació. Així és que el que hem de pregar és que vagi a tota la línia que estem fent i que en juny tanquem definitivament l'operació i el soci per arribar a l'oixa. I això sí que és important. Perquè aquest model urbanístic és justament el 100% en contra del que heretàvem, dels líos urbanístics, de les pilotades urbanístiques, de Porxinos, de les 555 vivendes, del quinquenal de 1.500 vivendes, i això era el Partit Popular i el model urbanístic que tenia. 1.500 vivendes en el quin, 555 en Pacadar, 3.000 en Porxinos, i això era el model. I això model l'han democràticament tirat a terra allà. I canviat, per sort, en un pla que heu votat quasi tots, pla estratègic 2010-2025, pla estratègic participar pel poble i que se votant en aquest punt. Així és que, suficient debat, anem a passar a la votació d'un tema que penso que té una importància per a mi com a alcalde de l'estratègica dels millors 36 anys. Passem a votar. Falten dos.
Ara tens el boig, mireu a veure. Reviseu-seu. Falta uno, ¿no? Sí, falta un bot. Soy yo. A veure, no me dice. Pedro, ¿quieres intentar refrescar a ver si...? Ahora, ya. Ah, perfecto. Ya me ha dejado. Sí, ya está, hombre, genial. Pues queda aprobada la operación por 14 votos a favor, una abstención, si no. Partido Socialista. Sí. Partido Popular. No. Ciudadanos. No. No. Compromís. A favor. Esquerra. Sí. Podem. A favor. Vox. Abstención. Passem al 100 punt d'ordre del dia, que és el punt de... Un segon. El punt de acord a la modificació del pressupost municipal mitjans la modalitat de crèdit extraordinari per a despeses d'inversions financiada amb recursos procedents de l'operació de crèdit. Té la paraula José Ángel. Sí, gràcies, alcalde. Bueno, hemos hablado antes de la operación de crédito y a dónde iba destinada, ¿no? El medio para comprar Pacadar, y ahora se detalla el fin de esa operación de crédito, como hemos dicho antes, ¿no? Y para ello hay que reflejarlo técnicamente en el presupuesto. Por eso se tiene que incorporar al propio presupuesto del 2021, con lo cual se incorpora dentro de la parte de ingresos, entra a través de una aplicación presupuestaria denominada préstamos recibidos a largo plazo de entes fuera del sector público, y se incorpora al presupuesto en la parte de gastos dentro de una aplicación presupuestaria denominada inversiones en terrenos, en este caso Pacadar, para eso se va a utilizar. Se aprueba inicialmente para su publicación durante 15 días hábiles y resolverlo con carácter definitivo para su entrada en vigor pasados esos días. Una vez finalizado y la entrada en vigor definitivamente, se formalizará la operación de crédito para la compra de Pacadar. Gracias. Paraules, Santi. Sí, bueno, a veure, com deia antes, n'hi ha més punts i ara pues, se trata també de parlar d'altres coses. Ara, com veuen, ara el regidor ha tardat molt menys perquè, claro, ha parlat antes de tantes coses i ha volgut abarcar tant que al final, qui mucho aprieta, pues això. El senyor alcalde també fa les seues intervencions, les seues aclaracions, com us té acostumbrats. Pareix un alcalde de tu sí que vales, perquè pareix el que diu quin consell ha de fer bona intervenció i quin no. Depèn de la intervenció que m'interessa, doncs jo ara dic que Compromís ha fet bona intervenció o que Ciudadanos ara ha fet mala intervenció. La veritat és que cada un així té el seu punt de vista i n'hi ha que es poder respectar, però si després, quan acabem cada un la seva intervenció, l'alcalde mos té que dir si és bona o mala la intervenció, ja, vamos, pues risto me gire, el senyor alcalde. Després, en quant al punt que tratem, estem parlant de que dins d'aquest punt comenta pressupuesto de gastos, inversiones en terrenos, 4,5 millones. Pressupuesto d'ingressos, préstamos recibidos a largo plazo en entes fuera del sector público, 4,5 millones. Nosaltres preguntarem en comissions i varen preguntar sobre esta quantia. No sé si ho recorden o no, però varen preguntar, varen dir segur que són 4,5 millones que entren perquè ixen i ingressos i gastos, perquè conforme mos ho han explicat, i prova d'això tenim les comissions i tenim la Junta, realment Pacadar no són 4,5 millones. I vostès ara afirmen com que si no hi ha préstamo no hi ha Pacadar. Això ho ha dit el regidor i ho ha dit l'alcalde també en l'anterior intervenció. Si no hi ha préstamo no hi ha Pacadar és la meva pregunta, que és el que he preguntat antes. De veres, nosaltres és el que fiquem en dubte. No diguem que siga necessari un préstec per a poder aconseguir Pacadar. Per això ficàvem en dubte el moment o la forma, que és per al que estem així. És que no és altra cosa. És fiscalitzar a un govern que, baix el nostre punt de vista, està tenint una mala gestió dels diners municipals. I prova d'això és la pòlissa i esta cosa enrevesar que el senyor alcalde ha intentat explicar i que ahir Maite li ha comentat: ui, com pot ser que en una setmana la pòlissa se cancel·li?
Vostès miren quins líos, pa que no me traguen, ojo, ho ha dit l'alcalde, pa que no traguen titulars que no toquen, o que no tocaven, ha dit. Que porte els titulars que no toquen, qui diu que no toquen? El senyor alcalde. Se mos fa molt raro, la veritat, aquestes formes de funcionar en funció de la notícia, a parxes, per no dir que després ho comentarem també, el tema d'inversions que podien haver fet i cura realment de moltes parcel·les que té l'Ajuntament i molt de patrimoni que ja venia d'antes que podien i poden encara estan a temps de poder reutilitzar i aprofitar, però no. Estan pendents de la política d'antes, de la política de la que el senyor alcalde porta anys i anys i anys vivint d'eixa política, d'eixa atràs, d'eixa govern del retrovisor. Què és el que vostès avui en dia són? El govern del retrovisor. Perquè sols fan que mirar arrere. Gràcies. Acabant. Més paraules? Sí, jo. Sí. Ah, vale. Adelante, Maite. Yo únicamente quisiera recordarle al alcalde que cada uno en sus intervenciones hace la defensa, según sus criterios, le guste al señor alcalde o no le guste al señor alcalde. Y por supuesto que queda grabado, y también van a quedar grabadas sus palabras. Yo no sé si mis ojos verán, el centro de salud, con 63 años que tengo, no sé si lo verán. Lo que sí que puedo garantizar que no veo es que desde hace legislatura y media, que entró el Partido Socialista en el gobierno de este ayuntamiento, la trayectoria y todo lo que se establece en el plan estratégico no se ha hecho nada. Como he dicho en mi intervención anterior, nada más que comprar y no habilitar ninguna de las compras ni ninguna de las cosas que habían ya de legislaturas anteriores. Y lo que hacen ahora, pues aquí es una modificación del presupuesto para la compra de Pacadar, para un centro de salud, para un hogar del jubilado, para cultura, para deportes y para ya veremos, porque ya le digo, no creo que lo vean mis ojos, igual que dudo mucho que la severa la vea terminada. Gracias. Más palabras. Compromís. Sí. Gracias. Bueno, la verdad es que me sorprende. Jo li recomanaria al portaveu del Partit Popular que prenguera alguna nota. L'alcalde ha felicitat la intervenció de Rafa, però no d'este Rafa, sinó de Rafa el d'Esquerra Unida. A mi em té igual que l'alcalde, vostè o qualsevol me felicite per les intervencions o no. Jo faig les intervencions que el grup municipal de Compromís creu que deu de fer per a defensar els interessos que nosaltres creguem que s'han de defensar. Però no obstant això, pues si a algú li agrada la meva intervenció, pues me pareix bé, però nosaltres no treballem per a la galeria, treballem per als nostres veïns i veïnes. Parlant d'este punt, a veure, una vegada se trau un préstec, jo crec que estem parlant d'un punt que és merament tècnic. A on van aquests diners, en quina partida i després a què se van a destinar? Així no se tracta de treure aquests diners i posar-los en el calaix del regidor d'Hisenda. Tindrà que, en un pressupost municipal, tot està detallat. El que entra, a quin lloc va i el que és, d'on és. I les interventores i la tresorera crec que ho han explicat prou bé. L'altre dia, les comissions informatives ja van dir, a preguntes d'alguns, incloent-me a mi, que vaig preguntar com s'anava a fer aquesta operació i si l'empresa, en aquest cas, ens devia 1.262.000 euros, per què se feia el préstec de 4,5 milions, i la tresorera crec que ho explica prou bé i, evidentment, té la seva explicació financera. És a dir, tu tens que fer una entrada de lo que val la compra i després
farás el pago de lo que te deuen, o sea, de lo que deus, que no serán es 4 millones y mig, evidentemente, pero tú tienes que demandar esos 4 millones y mig. Así no voy a explicar las tres horas. No sé si yo no estaba en esas comisiones informativas o algún no estaba molt atent. Es claro que es tracta de un punt meramente técnico, este que estén tractando. Pero bueno, si volem posar-li més nyeny al foc, sense ningún problema. Per la intervenció de Maite, jo pense que vas a tindre l'ocasió de veure aquest centre de salut, perquè per a l'edat que tens te conserves molt bé i espero que te seguisques conservant igual i poder disfrutar d'aquest centre de salut com tots i totes els veïns de Riba-roja. Gràcies. Més paraules. Sí, bueno, a veure, este punt, una vegada iniciat l'aprovació de l'inici del procés de compra, jo crec que està ben clar. En este punt, l'únic que quedaria per deixar molt clar per part del govern, en este cas del PSOE, seria les partides pressupostàries, el destí d'aquestes partides pressupostàries. Per tant, no cal discutir molt més, està ben clar. L'altre sí, l'altre era l'inici del procés de compra. Per tant, jo crec que no cal discutir molt més. Si vols, José Ángel, pues expliques més clar això. ¿Vale? Moltes gràcies. Les paraules, Podem, Vox, Podem. Sí, nada, yo ahorro hacer ninguna intervención en este punto porque, como bien ha dicho ahora Rafa, lo que iba a decir, este punto es consecuencia del anterior. O sea, pero el anterior, pues ahora esto hay que introducirlo dentro del presupuesto, este préstamo que se va a pedir y ya está, no tiene mayor debate. Es para Oles, José Ángel. Sí, bueno, aquí, en fin, se queda reflejado como se les ha visto el plumero al Partido Popular y no sé, y creo que desafortunadamente a Ciudadanos, aquí se queda reflejado dónde va ese dinero, ¿no? Y por eso hemos hablado de Pacadar, porque los 4,5 millones de euros van a la compra de Pacadar, al futuro de Riba-roja. Entonces se han ido por los cerros de Úbeda y yo voy a repetir porque Rafa insiste. Ahora ha venido el Partido Popular también a hacer la misma pregunta que la tenía que haber hecho en el anterior punto, pero bueno, efectivamente, ¿se podría comprar? Bueno, dinero hay para comprarlo. ¿Es lógico? No, porque el dinero que hay es para un presupuesto que hemos aprobado aquí en pleno y que también lo ha aprobado Ciudadanos. ¿Cómo vamos a quitarle dinero al presupuesto para destinarlo a una compra que es un inmovilizado a largo plazo? Repito, es el ABC. Ahora mismo las entidades financieras no existirían si no se hacen créditos para comprar o para hacer hipotecas, para comprarse una familia, una casa, pues si es que estamos comprando un terreno, por Dios, que no estamos gastándolo en gastos corrientes. Que, por cierto, yo de verdad, la política que está haciendo el Partido Popular se parece mucho a la del señor Casado y la de Ayuso, ¿no? Que ya no conocen ni a Rajoy, no conocen ni a un tal Bárcenas, no conocen a nadie. Yo de verdad, yo creo que eso es menospreciar a los compañeros que han estado gobernando aquí durante 20 años del Partido Popular. Y dicen, no, eso era antes, nosotros somos otros. Pues no, están haciendo exactamente el mismo discurso, apoyando el ladrillazo y evitando que la ciudadanía de Riba-roja disfrute de 50.000 metros con zonas verdes, zonas dotacionales, con un centro de salud. En fin, yo de verdad, háganselo ver, porque no entiendo esto, no lo entiendo. Están cometiendo un error tan garrafal el no aprobar la compra de Pacadar, que va a significar no solo la compra de Pacadar y las inversiones que se van a hacer ahí en un desarrollo sostenible, urbano sostenible de Riba-roja, sino que es que encima recuperamos 1.262.000 euros incobrables. Y vuelvo a repetir, ya en su época donde gobernaban esos que eran también del Partido Popular, que ustedes no conocen, ya debían IBI. Y sin embargo, insistían en que eso tenía que ser el ladrillazo. Y esa empresa que a ustedes apoyaban en el ladrillazo ya debía IBI al Ayuntamiento de Riba-roja. Es algo incongruente, de verdad. Por cierto, hay gente
cuando hablamos de las compras que hacemos y que se irán haciendo las inversiones adecuadamente y en el tiempo que se estime y conforme a presupuestos, hay gente como es la juventud o como son las propias fallas que los oyes decir y dicen, che, ¿qué feiem abans de tindre la severa para hacer cosas? Pues bueno, esa es una de las acciones que los gobiernos tienen que hacer. Compra de inmovilizado, compra de terrenos, compra de cosas para que sean utilizadas por la ciudadanía de Ribarroja. En fin, esto era un punto muy técnico, lo que pasa que sí, pero con un gran significado, y es en el que se queda reflejado para qué son los 4,5 millones de euros, para la compra de Pacadar. Gracias. Esperables. Sí, esperables. Bueno, amore, com bé diu el punt, no? Per no desviar-se tant, perquè la veritat és que, bueno, les intervencions, jo què sé, per exemple, el senyor alcalde també, és que parlar en este, és que el deber és, costa molt seguir, perquè parlar en este punt, parlant de Ribarroja, que mos traguen Ayuso, Casado, i el senyor alcalde diga que el castell de Ribarroja és gràcies a Zapatero, o sea, vostès saben que estem en Ribarroja? Això per començar. No tinc idea. Això, què? M'ha interrompit, senyor alcalde? Gràcies. Sí, sí. Aguante, aguante, com diu vostè, aguante. En quant a Rafa, tanto monta, monta tanto. Tanto Rafa de Compromís com Rafa de Izquierda Unida. Antigament se deia esta frase en altre tema, però vostès pràcticament el mateix. Mocions conjuntes, tot pràcticament igual. Però este punt, l'esquerra ha decidit que este punt no se té que tractar, perquè, clar, com no se l'han preparat, pues era parlar de lo primer i ja, és sol, és tècnic, este punt és tècnic. Pues bueno, en este cas, coincidís que en el regidor de Hacienda. És un punt on plasma molt bé el tema dels 4,5 millions, que a lo que nosaltres diguem, senyores, 4,5 millions, exactes són? Són exactes? Estem invertint aquests diners realment en com fica en este paperet? No ho veguem clar, no ho veguem igual. Per això estem en contra d'aquesta operació de 4,5 millions d'euros. Perquè no creguem que siga per quedar sí o sí en el nostre préstec. Pot ser d'altres maneres, pot ser d'altres formes de funcionar i nosaltres avui dia considerem que n'hi ha que mirar tot bé. No és ara en préstamo, ara cancel·lem la pòlissa. No estem sols pendents dels titulars, que és el que nosaltres diguem, que és el que els estem intentant explicar. Després, se veu reflejat així, en este punt, el tema que dia, que l'esquerra no es va preparar, perquè el concejal de l'àrea me diu, és que mos diu quan tenim que preguntar i quan no, o què, si és que s'haurà del punt anterior. Perdona? La veritat és que se queden perplejos en aquestes intervencions que, la veritat, sumen molt poquet per al nostre poble. Gràcies. Més paraules. Maite. Sí, yo como bien ha dicho el concejal de Hacienda, esto era un punto meramente técnico y me gusta que haya hecho una defensa de la banca en este punto que es técnico del presupuesto de Ribarroja, que de qué iba a vivir la banca. No sabía yo que le preocupase tanto al concejal de Hacienda la banca. Y solo quería recordar en este punto, para como bien dice el señor alcalde, todo queda grabado, la amortización del préstamo de ese 1.260.000 que se va a recuperar, que según se ha cansado de repetir, son incobrables. Yo tengo mis dudas de que fuesen incobrables, pero bueno, se ha comprometido a la amortización de ese 1.260.000 para cancelar parcialmente parte del préstamo. Veremos si sucede así. Gracias. Més paraules. Sí. Sí, senyor alcalde. Bueno, la veritat és que vostè me compare en el regidor d'Esquerra Unida, per a mi no és un despreci, és un halago, perquè considere que és un regidor i una persona estupenda. Vamos, pense que al poble de Ribarroja li fan falta més regidors com con Rafa Gómez d'Esquerra Unida. Evidentment que nosaltres presentem mocions conjuntes. La política es tracta d'això.
de arribar a acords, de pelear per lo que creguem que deguem de pelear, i per això nosaltres fem polítiques per als nostres veïns i veïnes. La majoria de les vegades coincidim i presentem les mocions conjuntes i espero que aixina siga. Vostès, les úniques mocions conjuntes que han presentat és les que han presentat la majoria dels partits o les que presenten com a el plenari i poc més. Jo penso que la política és més que centrar-se en els ideals d'uns a soles, és fer pues, lo que estem fent, debatre i arribar a consensos i arribar a acords. I per això, que vostè me compare en el regidor d'Esquerra Unida, la veritat és que m'he halagat, que ho sàpiga. Gràcies. Més paraules? Més paraules? José Ángel, última intervenció. Sí, ya para finalizar, la verdad es que no sé qué ha dicho el Partido Popular, porque ha hablado cosas extrañas, pero res de lo que se dio al ple, pero claro, es que efectivamente, estén hablando de la compra de Pacadar, pues pasa lo que pasa, pues no saben cómo justificar lo injustificable. En cuanto al compromiso que dio Ciudadanos, no ha habido un compromiso, porque, y me preocupa, porque después de 6 años en el ayuntamiento, se debería saber que esto no depende de que entren los ingresos y ahora se liquida, sino eso dependerá de la liquidación presupuestaria del ejercicio 2021. En función de su superávit y de sus remanentes se podrá, si decide el gobierno, destinarlo a liquidar préstamo o destinarlo a hacer inversiones de otro tipo. Pero bueno, eso ya llegará y en las negociaciones, que espero que entremos todos los partidos, como hemos hecho siempre, en el presupuesto, pues podamos comentarlo y llegar a puntos de acuerdo. Si es que como es que es un punto técnico, lo que pasa es que es un punto técnico que, claro, arrastra la evidencia de no estar de acuerdo con la compra de Pacadar. Porque en este punto lo que se refleja y queda reflejado técnicamente en el presupuesto es de dónde procede el dinero, que es de un crédito, y dónde va a ir destinado, que es a la compra de los terrenos de Pacadar. Y claro, se ha hablado de cosas que se me escapan porque no las he entendido ninguna. Es como aquel que dice, ¿qué hora es? Y dices, tengo una tía en Canarias. Pues lo mismo. Pues no, ¿qué hora es? Es hora de votar algo que es la compra de Pacadar, que es el futuro de Río. Gracias. Vale. Sí, la verdad es que, claro, es un punto técnico, pero ni han alusiones políticas a comprar al alcalde, no sé quién, presentador de no sé quién programa, dichos que veo Santi, en fin, esos rollos de que veáis, digo, bueno, pues vale, si es que uno piensa que es gracioso y China, pues igual yo creo que la Chen y esos casos no le van, pero bueno, igual uno va a ser gracioso y por ahí, pues vale. Entonces, al final punta, se ha parado de el principal cap de la oposición para de un programa de televisión, de que no, en fin, un enredo ahí que al final ningún es un, ni, pero ve, lo que sí que está claro, sí, que, y voy a centrarme en que este punto técnico significa lo suyo. Lo que significa que traen 4 millones y medio a un interés, ojo, del 0,32, sin ser gastos de apertura ni clausura, que ya voy a querer mucho hacer esa operación, a la que voy a querer ir a la tesorería, al 0,32. Cuanto así, el Partido Popular paga intereses del 8, del 10, del 11 y del 12, pero a pagar a proveedores, a proveedores. Y lo que estoy haciendo es comprar patrimonio para el pueblo, es decir, hacer al pueblo más rico patrimonialmente. Això és per quedar. I a partir d'ahir, en uns compromisos polítics que tenim, que jo més crec que estan en els pressupostos de la Generalitat, que fins ara el cartell que posa el PP per fer el centre de salut no n'hi havia pressupost en ningú lloc, i el tinguem ahir 10 anys, no sé quants metges, no sé quants infermeres, i no n'hi havia ni un euro. Ara tenim un pressupost que pot consultar Maite a través del grup de les Corts de Ciudadanos per a fer un nou centre de salut, un segon centre de salut. Sol es té que cuidar i veure. I estem ara en els terrenys, seguint-los ja, treballant-los des de fa un any per a fer aquest centre. Per tant, jo confio absolutament en la paraula de la consellera. I després tenim també pressupost en una línia pareguda a l'edificant, doncs els 10-11 milions d'euros que va dar la residència a través de la vicepresidenta, que ho poden també consultar en la línia pressupostària que s'ha aprovat. Això són datos, no són equacions, datos. I això és el que fem en Pacadar,
perquè per quedar aquesta operació de 4 milions més 1 milió, que és el que Santi vol dir que no n'hi 4 de no sé què, doncs 1 milió és el que han parlat en els veïns que encara tenen propietats alrededor per a quadrar tota la manzana i poder tindre el millor sol al preu millor que n'hi ha en el mercat de tota Ribarroja, que això és important. Que era una operació que volien 25 milions d'euros i que l'hem tancat en 4 milions. En 4 milions i mig per a comprar el que queda. I per tant serà la gran zona dotacional i de sostenible com a part que tindrem. I diverses coses que s'han dit així, però se diu, i acá menos dir-ho. És a dir, com se diu que no s'ha fet res i ni s'ha acabat res? És que la botalla, que és un dels centres més importants per a serveis socials, per la EPA i pels estudiants, i si no s'ha acabat, la botella no està funcionant, pues jo convido els regidors que volen anar a que vagin i que observen si s'ha acabat aquest edifici o no. Perquè clar, els diu que no acabem res. No, no, el que passa és que duem 5 anys i ja hem agarrat un any de pandèmia duríssima. Si no s'haurà vist com anàvem, un avió i reduït impostos, que és el que han fet els nostres veïns. El 16, el 18% en l'any 16 només entrar als comerços i als veïns nostres. Això és el que hem fet. Hem fet un gran treball econòmic i pagar 11 milions que venien de darrere, efectivament, per a pagar sentències i expropiacions que han sigut aixina, perquè si no és avui, tindríem. En el que m'ha passat a la tesorera, que està sin paper, que n'hi ha 3 milions en el compte, a ser exactes, 2.700 més 11, tindríem 14 milions. I mira si podem comprar per cada 3 viatges. Per cert, segueixen havent 1.700 empreses, que és molt important. Per cert, l'IBI s'està cobrant molt bé. Ara començarem a cobrar l'IBI. I per tant, la sanitat, la salut econòmica de la gent és molt important per a fer les inversions. I entonces, en aquest punt, aquests 4 milions és, per a mi, vamos, una de les operacions més importants que ha fet l'Ajuntament a un preu de saldo. I d'ahir recuperem 1.200.000 euros que anirà a la caixa de l'Ajuntament. Per tant, no sé, bueno, uno se pot empenyar i fer comparatives de risc i de televisió, el que vulgui, però això és tan serio i té tanta projecció que m'imagina, m'hauria agradat que el debat hagués sigut, almenys, i respecte tot el que diuen, però no volen que l'alcalde digui el que vostè digui que diga. Pues clar que opine, tinc opinió, i quan una posició política de Ciudadanos, que ha sigut un gran partit, que gràcies a ells ha sigut clau per a la transició estos 4 anys darrere, veig que deriva per a on no té que anar, bueno, pues una posició política que puc criticar perquè consideri que no és oportuna. Cadascú farà el que vulgui, evidentment. Però escolar-se la dreta crec que no és l'oportú. És una opinió personal que vull transmitir així i que això es demostra en nou una operació de crèdit clara que es guanya entre el veí de Ribarroja en unes infraestructures importants. Guanya econòmicament, guanya patrimonialment i guanyem infraestructures com van a ser el centre de salut, el centre de dia, la residència per majors, diversitat funcional i el llarg d'estudiar. I per tant, és una posició política que puc criticar i que la criticaré en altres coses no, perquè en altres coses ha fet un paper interessant, però en aquesta crec que s'equivoca i ho dic perquè quede clar. I el temps ho demostrarà. El temps anirà demostrant-ho a poc a poc. I mirem, a pesar d'aquesta operació de crèdit, avui dia, ara en aquests moments, nosaltres tenim 3 milions de caixa en el banc, de liquidez. Clar que no és prou per comprar aquests 4 milions i mig, però que deia Rafa. I com ha referit a la intervenció de Rafa, que és una bona intervenció, és perquè Rafa d'Esquerra és l'únic que ha posat en el debat una cosa importantíssima i que ens preocupava moltíssim, que era els fons buitre. I això és que compren terrenys barats, que compren fins a les VPO per a tirar la gent. I això era un caramelo, seguir sent un caramelo, per a fons d'inversió buitre, per a comprar sal molt barat i desenvolupar aquestes 555 viviendes a futur, per anys. I per tant, això ens preocupava. I la intervenció de fer Rafa d'Esquerra adequadament tenia sentit. Per això volia treure aquesta part del debat perquè el poble el sàpiga, vostès també. No sols estem nosaltres ahí. El que passa és que gràcies a que el tenia el Sareb, amb la meva opinió personal, tenia el Sareb i la gestió que s'ha fet, tant viatges d'anar a ple, anar contra l'empresa, ajudar-se-la contra l'empresa, recorda que el PP votava en contra de tot això. Quan anàvem a mi, ens diuen que això no podia ser, que ens anàvem a pegar un palo de porc, que ens anàvem a reclamar el valor de les 555 vivendes. Això està en exactes quan el PP votava en contra d'aquesta operació, de la de recuperar per quedar. Perquè ell sí que votava en contra de recuperar per quedar. I està en exactes replegat. Per tant, en aquest sentit, aquesta part que és tècnica considero que és molt important perquè els nostres veïns tinguin almenys la informació correcta. Després cadascú que opina que tingui que opinar. 4 milions per a comprar els 37.000 metres de per quedar, quan ens demanàvem 25,
ordenaven 25, 4 milions i 20 milions d'euros la resta per a comprar els nostres veïns, que són de Ribarroja, que queden al voltant i que queden parcel·les per a quadrar-ho tot i tindre una residència, diríem, en un ampli parc, els metres per a la residència el tenim, 6.000 metres, i els 2.000 per al centre de salut també els tenim. Tot ho tenim ja, val? Però creiem que és millor ampliar i tindre tota la manzana per a aquest govern, o com bé diu José Ángel, que vinga, que vaig adoptant. El parc que m'ha donat, que el PP també vota en contra, se va fer poc a poc. No sé com fa el parc que si estigui al trenet, que és una de les coses com les xolles. No sé com fa el parc que si avui seguirà el cine de verano. Se n'ha poc a poc invertint, com en altres coses. La Casa de l'Alba mateix, se compra en el seu moment, per cert, es vota en contra el PP també, ho paga la conselleria i poc a poc se va arreglant. I ara hem buscat fons europeus per acabar algunes de les qüestions que tenim en marxa. Però en 5 anys, pues bueno, jo penso que més rècord que això, en una pandèmia, pues a veure què passa algú que ho veja. Val? Jo crec que els veïns han sigut fiels, almenys en el DNU, allò que opinaven les votacions. Passem a votar aquest punt. Ilenia, se ha ido la votación. Mira a ver la parte tecnológica. Ah, vale. A mí no se me ha ido la votación. Ahora tengo otra vez, antes se había ido. Ah, vale. Faltan a votar 18, faltan dos. Revisar sí. A ver. A ver. Creo que falta tu voto, Roberto, entre ellos. Tu voto me falta. No problemas. Falta vale. Tu voto y el de Lola Verdeguer. Mira, pobre Lola. Ah, vale, ahora ya hay uno más. Espera, a ver si ha sido Lola o... Vale, sí, me falta solo el de Lola, el tuyo ya está. Falta el de Lola. ¿Sí? Ilenia, que Lola no estaba. Vale. No. Gracias. A ver, parece ser que Lola no está. Sí, por favor, cuando vayáis a salir de la pantalla, como es tan difícil, si lo decís mejor, como si estuviéramos en un pleno presencial, ¿vale? Por lo tanto, daríamos ya por finalizada la votación, porque si no está, no puede votar. ¿Te parece? Y vamos a pasar. Pues queda aprobado el punto por 13 votos a favor, una abstención y 6 no. Vamos a dictaminar los votos. ¿Partido Socialista? Sí. ¿Partido Popular? No. ¿No te has sentido? No. ¿Ciudadanos? ¿Ciudadanos? No. ¿Compromís? A favor. ¿Esquerre? Sí. ¿Podem? A favor. ¿Y Vox? Abstención. Vale, pues queda aprobado por 13 votos a favor, una abstención y 6 no. Pasamos al siguiente punto del día. Bueno, el siguiente punto del orden del día es el punto del 3. Expedient modificació pressupostària número tal, crèdits extraordinaris i suplement de crèdit financiat en remanent de líquid de tesoria. Fer la paraula al regidor José Ángel. Sí, en este caso la liquidación del presupuesto del 2020 nos ha dado dos resultados que reflejan y dan constancia de la buena salud económica del ayuntamiento.
Por una parte, el superávit del ejercicio 2020, es decir, el resultado del año 2020, la diferencia entre ingresos y gastos, ha sido a favor del ayuntamiento de 1.480.000 euros. El segundo resultado, también muy positivo, es la hucha del ayuntamiento, lo que se denomina el remanente, con un importe bruto de 4.431.999 euros, de los que son disponibles para gastos generales 1.808.000 euros. Como he dicho, resultados que vienen a corroborar la buena situación económica del ayuntamiento. Dicho esto, el Gobierno considera conveniente utilizar parte del remanente para realizar inversiones en la línea de crear y mejorar espacios verdes, en continuar con nuestra estrategia de unir urbanizaciones y casco urbano mediante la red de carril ciclopeatonal y su iluminación con energías renovables. Principalmente, estas inversiones van a ir destinadas a las urbanizaciones. Con el plan de mejora de parques y jardines en urbanizaciones se van a destinar cerca de 600.000 euros y que beneficiarán a las urbanizaciones de Monte Alcedo, Entre Naranjos, El Molinet, Santa Mónica, El Clot y El Clot en la zona norte, Masía de Traver, Valencia la Bella, Espous, La Llobatera y Casco Urbano en la zona centro y urbanización La Reba en la zona sur. Y en cuanto a las inversiones en la creación del nudo ciclo peatonal de Unión Urbanizaciones y Cascos, también Paseo del Molinet, asfaltado La Llobatera, vallado perimetral urbanización La Reba con carretera Cheste, alumbrado carril bici, zona rotonda entre vías, alumbrado paseo de la vía férrea y alumbrado del paseo Traver, Valencia la Bella, La Llobatera, con otro total de 250.000 euros. Además, vamos a realizar inversiones de calado en las áreas de deportes, como es la reforma del estadio que va a llevar el nombre de Francisco Soriano, además del cambio del césped que ya está incluido en el propio presupuesto anual. Vamos a realizar inversiones en accesibilidad, en vestuarios, gradas, etc. También la tercera fase y finalización del rocódromo, el arreglo de las pistas de tenis, inversiones en mejoras de las instalaciones técnicas y maquinaria del complejo La Mayá, del pabellón, del estadio Roberto Gil y también del campo de fútbol de La Reba. Además, la incorporación de 90.000 euros que completarán los 114.000 euros en ayudas a clubes deportivos y deportistas individuales. En total, en deportes vamos a destinar 425.000 euros. Otras inversiones a destacar en diferentes áreas para la mejora de las instalaciones es, por ejemplo, preparar el anteproyecto de la Severa e inversión en mejora del pavimento de la propia Severa, con 48.000 euros. Y me falta una hoja, que no la encuentro, pero bueno, también tenemos inversiones en la realización para instalaciones técnicas en el ámbito educativo, tanto en la Casa de la Cultura como en colegios. Inversiones también en instalaciones técnicas del castillo. Inversiones también dedicadas a transición ecológica. Resaltar en este caso el proyecto de Génesis Turia, iniciamos el proyecto que vamos a buscar la financiación europea a través de los Next Generation. Es un importante proyecto muy ambicioso para lo que es el cauce del río Turia en Ribarrocha. Y para finalizar, y debido al COVID y en apoyo a nuestros jóvenes licenciados, vamos a hacer un proyecto, el Beca Talento, que vamos a ayudar a al menos entre 25 y 30 jóvenes durante este año, pues apoyándolos en sus iniciativas y en apoyándolos en esas becas con un importe de 84.000 euros. En total estamos hablando de 1.734.300 euros en inversiones para Ribarroja. Gracias. ¿Paraules, Santi? Sí. Bueno, ahora, en principio, bueno, no té res que veure en aquesta intervenció, no? Ara parlaré del remanent, que és el que ens importa ara, però més a mal, no? Tindré que recalcar, en aquest cas, en l'aclaració de l'anterior alcalde, ha comentat que sols dir-li que se repassen les votacions del pleno de la legislatura anterior, que el nostre grup no va votar en contra, en aquest cas, de lo que està dient de Pacadar. Val? No era una votació en contra, era abstenció, i per això ho dic, perquè a vegades comença a dir coses i tal, i és un error, vale? En quant al tema del remanent, el tema que ens ocupa ara mateixa, parlem d'1.734.000 euros, ¿vale? Ja els dic,
Aixina, clarament que el nostre grup no se va mostrar en contra, ¿vale? Per què? No considerem que deguem d'estar en contra perquè són inversions que sí que veiem ja més reals sobre el paper, han pogut veure com el regidor ha explicat molt més aquesta intervenció que les anteriors i on va cada cosa, ¿vale? Lamentem que hagi perdut una fulla, supon que serà la del nou trinque de Ribarrocha que tant han pegat a bombo i platillo, esperem que sigui aquesta fulla la que ha perdut, que no ha pogut explicar. En quant a les urbanitzacions, pensem que és important aquesta inversió. L'únic que veiem, pues, bueno, ha comentat també altres àrees, com pot ser la Casa de la Cultura, l'Educació, el Castell, Genesis Història, Beca Talento, bueno, tot el que ha enumerat, l'anteprojecte de la Severa. Nosaltres el que desitgem és que siga real. O sigui, no anem a votar en contra, més que res per donar-los un vot de dir, mire, treballem, fiquem-nos en marxa, som conscients de la situació de la que venim, de la paralització, si ens volen dir, del Covid, en certs aspectes que poden mermar la gestió o el funcionament de l'Ajuntament. Nosaltres comprenem moltes de les coses de les que vostès, a lo millor en el pleno, no acabem de transmitir-los, no? perquè estem en la distància, però són conscients de lo que és governar, són conscients de la situació que tenen, però al mateix temps som realistes. Volem que això que s'està plasmant avui se realitzi quant antes, en 2021. Que se deixem de líos, que se deixem de zapateros, de tot el que estàvem parlant anteriorment, i que se treballi en clave de lo que s'està comentant. Quan nosaltres veiem realment que el césped del camp de baix, al que vostès volen batejar, que ojalà se faci pront aquest acte perquè diguem que seria bo perquè està cessant la pandèmia, el césped és una reivindicació que portem anys. Senyor alcalde, vostè ho sap, i vostès que estan així en esta intervenció saben que ho han portat diverses vegades, que el césped estava trencant-se des de fa anys i que s'han produït lesions dels nostres veïns en el césped del camp de baix, per exemple. ¿Vale? Igual que el manteniment de moltes de les instal·lacions, en este cas esportives, a les que consideràvem i considerem que s'ha de mantindre. És una cosa que ja ve d'estos últims anys i les instal·lacions passa molta gent, se deterioren i n'hi ha que mantindre-les. Ahí és on anem, que veiem que el que deia antes, el govern del retrovisor no és bo per avui en dia. Sol és dir-los i recomanar-los, per favor, que se centren en mantindre i no deixar morir les instal·lacions. Vinguen d'on vinguen i les haig que hem fet de fa en la prehistòria no sé qui. És que me dona igual. L'únic que vull és que a dia d'avui, en 2021, això que s'està plasmant se realitzi. Gràcies. Més paraules. Més paraules. Hola, bon dia. Bon dia. Me sentiu bé? Será permiso para que se instalen en algún lugar en concreto. Pero no tenéis comunitario, solo son todos antes, son antenas para hoy. Buen día. No se quita el micrófono, Cesc. Por favor, estigueu al tanto y tengamos el micrófono, que se preocupan para los portaveos. Los micrófonos apagados hasta que tengamos la palabra. Por favor, Salva, disculpa. Avant. Hola, buen día. En sentido, es que tengo problemas al micro. Sí, sí, te sentimos. Vale, perfecto. Perfecto, sin problema. Bé, pues en este caso, en este punto... ¿Quién está? ¿Sabéis de quién está hablando, no? La verdad que no lo sé, porque yo veo los micros apagados, no sé quién lo puede tener. Pero sí que se oye una voz de fondo. Una voz de fondo, pero no sabemos quién es. Mirad a ver si... Per favor, si me sentiu, apagueu tots els micros. No se pot entendre la intervenció del portaveu de Ciudadanos. Salva, disculpa, te viatge. Nada, tranquil, sin problema. Res, pues, bon dia a tots. El que comentava al respecte a este punt de la modificació pressupostària, utilitzant el remanent de tesoreria per a fer inversions directes, entenem que són inversions a curt plaç, considerem
que són inversions positives, que és important dur-les a terme, millor fer les inversions directes que tindre este remanent, però el que sí que ens agradaria que es compliren en plaç, que totes aquestes instal·lacions, aquests nous projectes, es duguen a terme el més pronte possible, no esperar o no que s'ajunten tot en un últim any i que de repente es faci tot alhora, sinó que tot el que es puga dur a terme este any, com han dit el portaveu del Partit Popular, independentment de la situació de lo que ens permetisca fer el Covid, però que totes aquestes adaptacions, totes aquestes projectes es fiquen en marxa, perquè realment són projectes que es poden dur a terme en un curt plaç, almenys així ho entenem nosaltres, i que es van a beneficiar d'una forma directa. Per tant, apoyarem este punt, però que sí que el que volem és que es complisquen els plaços i en quin compromís l'equip de govern té per a poder-los dur a terme, per a poder executar-los. Gràcies. Més paraules? Rafa? Sí, hola. Nosaltres des del grup municipal de Compromís anem a recolzar aquest punt. Pensem que és necessari aquestes inversions, aquests projectes per al poble de Riba-Roja i per tant anem a recolzar-lo. Gràcies. Més paraules? Més paraules? Rafa? Sí, perdó. Sí. És que no agarrava bé el micro. Simplement dir que el remanent precisament està per això, no? per anar creixent el patrimoni del poble i per a millorar-lo. Per tant, no cal dir molt més. Simplement que no és bo deixar diners aparcats, perquè ja sabem el que passa després, no? Que qui s'aprofita són els bancs. Per tant, si nosaltres tenim una economia sanejada, pues lo lògic és invertir en el patrimoni que ja tenim i millorar-lo. No hi ha altra, ¿vale? Així és que endavant. Gràcies. Més paraules? Sí. Bueno, yo en este punto me gustaría que distinguiéramos entre las acciones que son necesarias y las que son prioritarias. Tenemos claro que cualquier inversión que se haga dentro de nuestro municipio es positiva. Y todas ellas son necesarias. Pero también tenemos claro, y que es lo más importante, es que nuestras vecinas saben cuáles son realmente sus necesidades y valoran perfectamente lo que es necesario sin olvidar lo que es preciso y urgente. Nos encontramos con que van a destinar a urbanizaciones una inversión de 750.000 euros aproximadamente. Y todos somos conocedores de la situación y las carencias que tienen muchas de nuestras urbanizaciones. Es básico resolver problemas que tienen las vecinas, por ejemplo, de Entre Naranjos con el tema del agua. Si les preguntamos cuál es su prioridad, sin ninguna duda, les damos a elegir entre parques y jardines y el carril ciclo peatonal. Ellos van a querer que se solvente su tema del agua, que estaba relacionado con la nueva contratación del contrato de agua que ha tenido que ser paralizado y no sabemos durante cuánto tiempo más van a tener que seguir reclamando que se les resuelva. En el caso de los vecinos de la Llobatera, nos encontramos con que no tienen alumbrado público nada más que en la vía principal. Nos encontramos con que no tienen las calles asfaltadas. Sí que hay una pequeña inversión que se va a dedicar a asfalto, sí que hay inversiones que se van a hacer en estas urbanizaciones, pero si nos vamos a Madrid y a Traver, nos encontramos con más de lo mismo. Tienen problemas con el tema del agua, porque tienen en diversas ocasiones revientan tuberías por la presión con la que llega ese agua. Se encuentran con el mobiliario urbano muy deteriorado. Entonces, creo que deberíamos aunque todas estas inversiones que se proponen son necesarias, creo que deberíamos de centrarnos un poquito más en las cosas que son más precisas, más urgentes, ¿vale? Para llevarlas a cabo, ya que tenemos este año la oportunidad de poder utilizar este remanente, que estamos hablando de 1.734.000 euros, hemos de invertir en la calidad de vida de nuestras vecinas, ¿no? Y deberíamos de tener en cuenta a la hora de hacer esas inversiones de este remanente, pues diferenciar entre lo preciso, urgente y lo que es necesario. Gracias. Más palabras. José Ángel. José Ángel.
Sí, bueno, yo agradezco a todos los partidos su apoyo sobre esta propuesta. Esta propuesta, como he dicho, lo que viene a reflejar es la buena salud económica del ayuntamiento. Este ejercicio, dadas las instrucciones del Ministerio, nos permiten llegar a más inversiones, a otro tipo de inversiones. Siempre hemos estado regulados a través de las inversiones financieramente sostenibles y este año, pues afortunadamente, para que los ayuntamientos puedan utilizar sus remanentes, nos han dado más campo de acción. Preocupación por todas las inversiones que hay que hacer, ¿no? En todo tipo, en las urbanizaciones, en casco urbano, porque todos somos de Ribarroja y conforme hables con unos u otros, tendrán sus prioridades. Sobre el tema del Partido Popular, efectivamente sí, mira, va a la dirección de obra del Trinquet también en estos remanentes. Le preocupa mucho el césped y el Trinquet, pero le recuerdo que votó en contra del presupuesto donde iban reflejados. En todo caso, tampoco quiero meterme en ese asunto, simplemente agradecer que estén de acuerdo. En cuanto a los plazos, como dice Ciudadanos, los plazos los marca la ley. Estas inversiones se deben hacer este año. Pero la ley de contratos sabemos que es un poco farragosa desde el 2018 hacia aquí y son las que al final van a marcar hasta dónde vamos a poder llegar. Vamos a poner la carne en el asador, vamos a hacerlo todo lo posible y a funcionar. Yo solo voy a hacer una puntualización. Porque estamos haciendo un correlato de llevamos tres puntos, hemos hablado del punto de lo que era la operación de crédito, el segundo punto, dónde iba ese crédito, que es para Pacadar, y este punto que parece que no vaya, que no tenga nada que ver o vinculación a los otros, sí que tiene mucha vinculación. Hemos hablado de cómo pagar Pacadar, esa inversión tan importante y esa oportunidad que tenemos a la compra. Imagínense que en vez de este 1.700.000 destinarlo a remanentes, a inversiones en urbanizaciones, lo destináramos a esa compra. Pues, ¿qué tipo de endeudamiento estaríamos realizando? Estaríamos negándoles a los vecinos la posibilidad de tener inversiones por destinar la compra de Pacadar, ese 1.700.000, ¿no? Pues lo lógico, y vuelvo a repetir, y espero que algún día lo comprendan, lo lógico es hacerlo a través de un crédito a 12 años e ir liquidándolo y que eso no afecte precisamente a estas cuestiones, a las inversiones del día a día, a esas inversiones que podemos hacer también a los vecinos que tanta falta hacen. Gracias. Es para hablar. Santi. Sí, bueno, Abore. Demagogia, señor concejal. De Hacienda, me diu, es que, mire, vostè me diu lo del pressupost, de un pressupost de 32 milions d'euros, me diu que jo tinc que basar la votació de tots aquests dineral que vostè ni jo veurem junts en la vida per un 2% o per un 1% d'aquest pressupost i me diu que això tinc que basar el meu vot, no el meu, el de tot el nostre grup. Ahí veguem un poc, és que anteriorment ja se m'havia oblidat dir-li-ho, perquè diu, és que això té que veure en... Vostè antes ha dit que què queréis, que reducimos los asuntos sociales y educativos? Perdona, per això li dic jo lo de demagogia, perquè és que vostè ens diu, no vull que entrar, però li dic lo del pressupost, però li dic lo de los asuntos sociales y educativos. Anem a veure, si això no és demagogia, què és? Lo del seu jornal i dels assessors, això ho parlem en un altre rato, no? Això no interessa. Jo crec que el que està bé, estem parlant d'aquest punt, pense que 1.700.000 euros tenen que ser reals, ho han comentat ja diferents companys del ple, i pensem realment en Xina, pensem que estem en el 2021 i hem d'aportar tot el que puguem i desviure's per gestionar els interessos del nostre poble. I ahí sí que mos trobaran, però en demagògies i tonteries que saben vostès que al final no aporten, ahí no mos poden trobar. Gràcies. Més paraules. José Ángel, última intervenció. No vaig entrar en aquest debat.
dels 32 milions d'euros vostè i el seu grup estigueren a l'abast de poder participar en ells i haver, pues, sumar i no restar i no negar, pues no és nada més nada menys que una quantitat de 1.400.000 euros el que se valorava el trinquet i el que és la xespa del camp de futbol, però bueno, no vaig entrar demagògies ni històries. Si vostè coneix un poquet el pressupost, el pressupost és molt senzill. Si para vestir un santo tienes que desvestir otro, y desvestir un santo y vestir otro, hablamos de deport, d'educació, de cultura, de serveis socials i de treball i poc més. Això és el que gestiona un ajuntament. I les inversions en aquest cas. Gràcies. Una cosa més. Ja està, no? Bé, dic que tal vegada, si ho quadrem tot, veurem el volum. Jo també dic una cosa, el volum d'inversió va ser molt important i, per tant, la maquinària de l'Ajuntament, que són el millor que té, els seus recursos humans, tenen que anar a tope i les coses no són fàcils, però per arribar així hi ha que treballar moltíssim. Primer que res, dir que aquests 1.700.000 euros, quan el plantegem a tots els grups polítics, per cert, prèviament també al ple, no?, perquè tots no en tinguin la informació, també, no?, és perquè s'ha treballat en els col·lectius socials, en el teixit associatiu d'organitzacions, i en aquestes preferències que dia Podem, nosaltres, doncs, en allò que el propi teixit associatiu ens ha dit. És veritat que una inversió com el tema de l'àmbit de Trenajos no podem afrontar-la. De fet, està demanat un informe al Consell Consultiu per veure si mos avala i l'empresa que té l'obligació que faci el tema de l'àmbit de Trenajos, i esperem que ho faci l'empresa. I si no, doncs en fons propis, si ho farà l'Ajuntament, el més possible. Val? I hi ha un compromís, si pot ser, d'aquest any. Per tant, un paquet és el tema de l'àmbit, i altra cosa és el reparto que han fet, que pensé que està pactat o parlat en tot el teixit associatiu. El de la Llobatera que ha dit és complicat. La Llobatera està fora d'ordenament urbà, la gent hi va construir en el seu moment, i per tant la Llobatera, com alguns nuclis que tenim i disseminats, és un altre tractament que està fet diferentment a través de l'apertura del pla general i de plans específics. La Llobatera, independentment que invertim, no podem fer un parque perquè no està dotacionat. Per tant, no n'hi ha... I això és un tema real, i ho saben els veïns, perquè quan invertim ahir, doncs, compren els terrenos molt baratos, en el seu moment, uns i altres es deixaven construir mal fet, i ara tinc les conseqüències. Deixar la gent construir on no se pot. I la Llobatera, doncs, no se podia. Què anem a fer a la Llobatera? Dura via potable. En aquesta legislatura, si no passa res, fer tota l'anillat circular i infraestructures perquè l'àvia potable arribi no només a la Llobatera, sinó també als disseminats. Això i un pla respecte a totes les àvies residuals que són els pous seus. I penso que és important. Ordenar llocs per la Llobatera és complex, no és fàcil. Estem fent Santa Rosa, casco 1, casco 5, i duguem 4 o 5 anys. Val? Perquè el tema urbanístic és molt complicat, n'hi ha moltes lleis i ens obliga moltes coses. Però dir-vos que el context no són 1.700.000 euros. Això és el que duem al ple. Les inversions que hem de fer aquest any són 1.200.000 euros, 1.200.000 euros en tota l'àrea industrial, que són expedients que hem de fer així també, que hem de tramitar d'urbanisme, de secretaria, d'intervenció, etc. Per a part, tenim 1 milió d'euros de la Diputació, del fons d'inversió de la Diputació, que ahir va una gran part a també a les organitzacions. Independentment dels 1.700.000 euros que toca a quatre aspectes fonamentals que ha dit el regidor, com és, per exemple, el tema del territori, però el tema del coi per la gent jove, que està passant mal, en definitiva toca el tema esportiu, però n'hi ha 1 milió també ja, este any, que se ha de licitar d'obres addicionals que el 90% van a les organitzacions. Val? És a dir, que no sols va sol, n'hi ha un còmput d'inversions molt important que puja pràcticament 4 milions d'euros d'inversions. Jo espero ser capaç. Val? I, en fi, anem a treballar al màxim perquè això pugui ser possible. És molt de treball. En un any hem de fer unes coses i en l'altre hem d'acabar totes les altres, i és, bueno, és una maquinària que per dur endavant són molt importants. Però són 4 milions d'euros les inversions que hem afrontat ja. 4. El 1.700.000, el 1.200.000 de l'IBACE i el 1 milió de la Diputació d'inversions. Val? O sigui, que en aquest sentit penso que tenim que, bueno, farem tot el possible, però si alguna cosa se queda per no arribar és perquè no donem més la maquinària.
perquè és molt complicat, fer-ho tot. Val? Però bé, bueno, intentarem i espero que ho complim. Passem a la votació d'aquest punt. Falten dos vots. Un vot. Falta un vot. Mireu-ho, reviseu-ho. Vale, ja està. Pues queda aprovat per 15 vots a favor i 6 abstencions. Passem a veure les votacions. El Partit Socialista. A favor. Partit Popular. Abstenció. Ciudadanos. A favor. Compromís. A favor. Esquerra. Sí. Podem. Abstención. I Vox. Abstención. Pues queda aprobat. Passem al 100% de l'ordre del dia. És el punt cinquè. El quart relatiu a la delegació de competències del ple municipal en la Junta de Govern Local, revocació, actes tributaris dictats per l'alcalde. Té la paraula José Ángel. Sí, bueno, en este caso se trata también de un punto muy técnico y es la de regularizar y a la vez agilizar los procedimientos de cobros indebidos. Es decir, si nos vamos al marco legal y sin más, sin buscar la posibilidad que nos ofrece, cuando el ayuntamiento recibe un cobro indebido, por un impuesto a un vecino o un error que se ha cobrado una tasa o un impuesto por error, para devolver el cobro indebido al sujeto pasivo, es decir, a este vecino, deberíamos llevarlo cada vez que pasara este caso al pleno para la aprobación de la devolución de algo que hemos cobrado por error y no pertenece al ayuntamiento. Esto sería un proceso muy farragoso y además de lento para devolver algo que no es del ayuntamiento y es del vecino. Desde siempre, ya que la finalidad era y es devolver en el menor tiempo posible el cobro indebido, era el alcalde quien dictaba resolución de devolución a petición de los informes del área de recaudación del ayuntamiento. Pues bien, atendiendo a la ley, este procedimiento debe realizarse a través del pleno o, en todo caso, para agilizar estos trámites, que sea el pleno el que delegue las competencias a la Junta de Gobierno Local, para que ésta apruebe las devoluciones en el menor tiempo posible. Y esto es lo que hoy llevamos a pleno, aprobar la delegación de competencias a la Junta de Gobierno Local para la revocación de actos tributarios. Gracias. Una clase de este punto. Pues pasemos a la votación. Pasemos a la votación. ¿Votem? Falten dos. Ja n'heu vint, falta uno. Falta un vot. Vale, ja està. Són 15 a favor i 6 abstencions. Partit Socialista. A favor. Partit Popular. Abstenció. Ciudadanos. A favor. Compromís. A favor. Esquerra. Sí. Podem. Yo he votado en contra. Me sale como que he reflejado el voto como en contra. No sé por qué pone otra opción. Ah, pues sí. A mí... Ilenia, no sé si le sale correcto. Ilenia, mira a ver. ¿Por qué? Me sale abstención también. Ahora. Ahora. Pues sería voto en contra de Podem y Vox. Abstención. 14 sí. Favor, 5 abstenciones y 1. Pasaremos al segundo punto del día, que es el acuerdo relativo a la bonificación de la ordenanza fiscal de las taxes per utilització privada o aprofitamiento especial del domini públic, pels jocs del mercat ambulant en el terme municipal de Riba-roja. De la paraula
Sí. Bueno, en este caso lo que parlem son, son tres modificaciones de ordenances, ¿no? Les que conlleven la, el cobro de tasa al mercante ambulante en este caso, y para hacer la modificación para exonerar del pago de dicha tasa durante el 21, conforme en el 2020, debuta la pandemia, pues había que hacer la modificación de la, de la, de la correspondiente ordenanza fiscal y exonerar del pago de dicha tasa a sobre el mercante ambulante. Y eso es lo que se du. ¿Alguna palabra al respecto? Pues pasemos a votar. Lenia Quital, que está todavía en la votación anterior. Perdona, Roberto, pero es que hay, ha habido un problema con el punto anterior y no nos sale el voto de Zafira. Nos salen 20 votaciones, entonces antes de cerrar ese voto queríamos dejarlo claro. Espera un momento, Lenia, espera. Es que a mí me sale 21, como que sí que he votado. Sí, mira, ahora sale 21. Pues a mí me salía ya 21, vale, ya está. Al principio nos salía 21, luego pasó a 20. Ahora sí, vale, pues ahora vale. Ya puedo finalizar. Es que no podía finalizar la votación porque si no en el acta queda mal. Vale, pues voy a finalizar el punto. No sé qué ha pasado, se ve que se ha... Vale. Y iniciamos el punto número 5. Vale. Ya he iniciado la votación del punto 5. Falten dos votos, dos falten a votar. Bueno, ya está, se aprueba por unanimidad. Pasemos al 5.2 del día. Que és el punt 6, acord relatiu a la modificació de l'ordenança fiscal i model de taxes per utilització privativa per al domini públic i llocs fixes de venda situats en el mercat de Riba-roja de Túria. Correcte, este és, en aquest cas és el mateix, exonerar de la tasa als puestos que n'hi ha en el mercat municipal, puestos fixos de, del mercat municipal, i és el mateix, perquè no paguen la tasa durant el 2021. Passem a votar. Vale, s'aprova per unanimitat. Passem al 5.2 del dia, que és el punt 7. José Ángel? Sí, sí. Bueno, en este caso son las tasas sobre terrazas de bares y restaurantes, las mesas y sillas. Y es lo mismo, la exoneración del pago de la tasa durante este ejercicio 2021. Dicho esto y ya como información comentar que la exoneración de las tres tasas en términos económicos supone un ahorro para los interesados de 50.000 euros anuales. Dicho de otra forma, el ayuntamiento deja de ingresar esos 50.000 euros para que dispongan en su bolsillo de los interesados. Y podríamos hacer una referencia a que esta cantidad sumada abarca más de 870.000 euros que se han dispuesto para ayudar a los autónomos, comercios y hostelería de Riba-roja por el COVID en este ejercicio 2021 dentro del plan Ribactiva COVID 2021. Gracias. Ya está. Més coses, passem a votar. Uy, me da 21, ¿no? Falta uno. Uno.
Falta un vot. Ja està. S'aprova per unanimitat. Passem a l'últim punt d'ordre del dia, que és el punt 8, que és la posta d'acord, reconeixement d'estat judicial, el conscient d'estat judicial. Té la paraula el regidor d'Hisenda. Sí, bueno, el reconocimiento extrajudicial 2021 significa que el pago a proveedores mediante reconocimiento extrajudicial se realiza cuando en el ejercicio anterior la Administración realiza gastos que no se imputaron a su correspondiente presupuesto. En este caso hablamos del 2020 y, por tanto, se debe liquidar en la a cuenta del presupuesto posterior, en este caso 2021. ¿Por qué se debe esto? Pues por diversas causas. Una, la principal, puede ser por la falta de procedimientos que se hayan realizado para estos gastos. Por la urgencia, como pueden ser reparaciones, por procedimientos administrativos que en muchas ocasiones, debido a la ley del 2018, son más lentos el proceso administrativo que la propia necesidad de la realización de la inversión o del servicio. Y otros incluso son cantidades pequeñas sin necesidad de procedimiento, pero se han registrado en fechas que es imposible proceder a su regularización administrativa dentro del 2020. Hablamos, por ejemplo, de facturas que llegan el día 20, 25, 30, 31 de diciembre. Por tanto, esas son imposibles de proceder a su regulación. La Administración General del Estado y dentro de la Ley de Haciendas Locales, teniendo conocimiento de las dificultades para que esto no ocurra, permiten a los ayuntamientos realizar el pago de las facturas en esta situación. Utilizar este método, que es el procedimiento del reconocimiento extrajudicial, y debe ser el Pleno el que apruebe el pago a proveedores. El importe total son 215.842 euros. Gracias. Paraules. Santi. Sí. Bueno, com varen comentar, mos pareix sobretot una quantitat molt elevada, no? Se trobem unes factures així extrajudicialment, és a dir, com ha explicat el regidor, pues, bueno, pot ser per diversos motius. Al final, bueno, sí que n'hi ha molta burocràcia per mig d'aquests temes, nosaltres no anem a enganyar a ningú. Després també poden justificar el tema de l'urgència, que n'hi ha algunes factures que són d'última hora de l'any i tal. Bé, nosaltres això ho entenem, però una xifra com la que estem parlant, no sé a qui li poden anar en este cuento. Vull dir, no acaba de ser real. És a dir, unes factures, per exemple, el cas de que està dient que si és d'urgència, que és de 30.000 euros, bueno, 40.000 euros, vale, però quasi 300.000 euros, 200 i pico mil euros, és que 200 i mig, més o menys. Home, i l'informe sí que diferencia bé què factures són, en este cas, que falta diguem, un procediment, una urgència, o que realment és que la gestió estan retrasant-la i al final vostès, parlant en termes globals, si té un pressupost, estem parlant que no incluïm això i repercutir sobre l'any que ve, estem llevant possibilitat de poder invertir, del benestar dels veïns, que al final són 250.000 euros o... Bueno, són quantitats importantíssimes. I la veritat, com dia antes, pense que això no està bé. Ara, que mos duguen el debat a que és que nosaltres no volem que se pague o que... No. Això n'hi ha que pagar-ho, clar que n'hi ha que pagar-ho. Però el que passa és que tenia que haver estat incluït i que no fora extrajudicial. Al final, nosaltres el que anem a votar és la gestió, o millor dit, la mala gestió d'aquestes quantitats econòmiques que, evidentment, a tots els proveïdors que no tenen culpa de res, tenen que cobrar. Això, fins ahí, estem, jo crec que tots els grups d'acord, per el que hem estat parlant. Però que vinga, aquesta quantitat mos xirria molt i les coses com són. És un número important que esperem que any rere any això no vagi passant, perquè això n'hi ha que tallar-ho com siga, senyor regidor de l'àrea. Per favor, l'any que ve, les extrajudicials que siguin molt més reduïdes del que estem ara, perquè si no, això ja ho anem a votar en contra, però és que veiem que és una quantitat desmesurada. Ahí sí que hem de pegar-li un poc de, per dir-ho d'alguna manera, toc d'orelles o d'alguna manera entendre que n'hi ha situacions i situacions, però no se poden permetir esta quantia que és una locura de factures extrajudicials. Gràcies. Més paraules. Sí, bon dia. Bé, doncs
en el llistat que se incluís en el informe, es un llistat de factures que les podem dividir en varios apartats. Per una part, tenim factures per la necessitat de donar servici durant el temps de pandèmia, fundamentalment de neteja, de manteniment. Són factures que pues entenem que en aquest moment se devia de fer la faena. Es feu, així es va parlar en les diferents comissions i entenem la excepcionalitat d'aquestes factures. Ara, n'hi ha altres factures que en aquest cas és per la falta de diligència i per la falta de previsió de l'equip de govern. Simplement, gastos ordinaris com el renting dels vehicles, el material d'oficina, els manteniments dels vehicles, la neteja, i això no són gastos puntuals. Les factures extrajudicials poden ser per un moment donat, per una situació, una reparació urgent, però un renting que vostès paguen tots els mesos que no tinguin previsió d'aquest renting, un material d'oficina que vostès compren tots els mesos i tampoc el tinguin previst, em pareix falta de diligència mínim. Després trobem també factures perquè s'acaben els contrats, com per exemple el de Noguera Abogats. Si acaben els contrats, vostès no tenen que ficar-se a renovar el contrat quan s'ha acabat, que no són nous en això. Un contrat costa 4 o 5 mesos en ficar-se en marxa, en publicar-se i en renovar-se. Per tant, el que han de fer és ficar-se a treballar antes, o ficar-se a treballar. Perquè d'ací res ens ven el càtering i tampoc ho tenim preparat. Vull dir, factures extrajudicials per falta de previsió de contrats, perquè vostès no controlen el que se paga de forma ordinària, per ahir nosaltres no anem a passar. I després añadim les que més els agrada l'equip de govern, que són les factures de comunicació. Com no, a part de les partides pressupostàries, comunicació. Iris Media, 2.300 euros. El periòdico d'aquí, 360, que fonamentalment en aquest diari era una foto del senyor alcalde, del senyor regidor, aprovant els pressupostos. Les províncies, 400. Infotúria, 300. Vostès se dediquen a mantenir els mitjans de comunicació. O sigui, no entenem com gasten tants diners extrajudicials perquè aquestes factures les té que firmar un regidor. Qui el firma? El senyor alcalde, el regidor de comunicació? Realment, vostès paguen contínuament perquè es publiquen i donar bombo a tot el treball que fan. Crec que en la situació que estem vivint actualment de crisi, en negocis tancats, quan les ajudes arriben o arriben tard, que vostès se gasten en un mes 3.500 euros extraordinaris per eixir en premsa, és una mala gestió. Però en totes les lletres. Mala gestió. Però això és la seva política. La política del figurar, de l'aparèixer en els medis, d'estar tots els dies ahí. Perquè aquests pressupostos que aprovaren, els aprovaren tots. Però ahí estava el senyor alcalde en la foto. Perquè li agrada i és capaç de pagar 3.500 euros en això. En premsa, en fotos extraordinaris, més a part dels ordinaris. Per tant, les factures del Covid, si vingueren separades, evidentment les aprovaríem. Però tota la resta és una mala gestió. Molt mala gestió. Reparacions extraordinàries. Vostès han instal·lat un aire condicionat, no sé si ho hauran vist, un aire condicionat en Masia de Traver, que a preu de catàlogo, aquest aire condicionat no val 700 euros i els ha costat 2.870 euros. I vostès m'han de justificar a mi que això és un preu de mercat. El que passa és que és molt fàcil gastar en els diners de la resta. I com no paguen vostès, que tots els mesos tenen el seu garantitzat, doncs van gastant. I ja està, i a pagar sempre els veïns. Després diuen que no sé què, que si el préstamos, que si no sé quantos. Si el dia a dia, si la vostra gestió fora més responsable, doncs tal volta, qüestions com el préstec, doncs tal volta Ciudadanos pensaria d'una forma diferent. Però és que en el seu dia a dia estan demostrant que continuen en aquest tipus de gestions, sense planificació, sense control, i gastant sense mirar més. Per tant,
no anem a apoyar estas facturas ni les apoyaremos mientras continúen frente a este tipo de política. Gracias. Así es, en Emirates Temps, siempre compromís. Sí, bueno, una otra vegada més portem a ple un reconocimiento extrajudicial, no será el último, pero desgracia. Eso es una herramienta que tienen las administraciones, en este caso los ayuntamientos, para poder pagar esas facturas que se queden en el limbo. La mayoría de ellas, porque entren tard y no se pueden aplicar al presupuesto del año en cuestión. Nosotros ya le hemos dicho alguna vegada al regidor de Hisenda que tenían algunas facturas que no se van a poder evitar, pero eso existís en estos reconocimientos extrajudiciales, pero siempre hemos insistido en que la administración ha de ser más ágil. Saben todos que es una maquinaria difícil de engrasar, es muy lenta, pero pensem que deberían de aplicar algunos protocolos para que esas facturas se pudieran signar abans, para que pudieran entrar en el presupuesto, o instar a las empresas a que les presenten en temps y forma. Pero una sencilla razón, estos 200 y pico mil euros que se van a aprobar ahora, evidentemente, porque se aprobará porque el Partido Socialista tiene la mayoría absoluta, son diners que se deberían de haber gastat en el presupuesto del 2020 y que van a mermar el presupuesto del 2021. Evidentemente, eso también perjudica al equipo de gobierno que va a tindre esa capacidad de diners que nos va a tindre, evidentemente, ¿no? Nosaltres del grup municipal de Compromís, supose que després el alcalde en la seva intervenció ens dirà a tots que en tots els ajuntaments existeixen els reconeixements extrajudicials, que parleu en els vostres partits on governen, en la Pobla, sí, allà. Evidentment, és un mecanisme que dona la llei, en aquest cas, per a que les administracions com els ajuntaments puguen pagar a proveedors, però, i ahí està el però de la qüestió, hauríem de filtrar un poc per a que algunes factures no passaren. I crec que això és un compromís que hauria d'agarrar l'equip de govern per a poder subsanar-ho, almenys en algunes factures, perquè totes sabem i hem de reconèixer tots que no se va a poder fer. Gràcies. Esquerra. Sí. Bueno, pues desde la Esquerra que diguem és que reconeixement extrajudicial sí, però mala gestió econòmica en qüestió de factures no. I per tant, pues bueno, el que hi ha que fer és millorar la gestió i no ficar en el mateix sac qüestions que no podem aprovar mai en la vida. Per tant, en esta ocasión no podemos aprobar estas facturas extrajudiciales. Diseñáis que vosotros voreu. Gracias. Més paraules. ¿Podem? Sí. Nos encontramos con un expediente, con una relación de facturas que asciende a 216.000 euros. Facturas que hacen referencia a servicios que se han prestado, por lo que nuestra obligación como ayuntamiento pues es abonarlas. Ahora bien, si comprobamos el informe de intervención, nos encontramos con que se detectan infracciones del ordenamiento jurídico, más concretamente en el artículo 28 de la Ley 19/2013 de Transparencia, Acceso a la Información Pública y buen Gobierno, lo que constituye una infracción muy grave en materia de gestión económica presupuestaria, ya que se ha dado la omisión del trámite de intervención previa a los gastos, obligaciones o pagos cuando esta resultaba preceptiva o de procedimiento de resolución de discrepancias frente a los reparos suspensivos de la intervención, lo cual está regulado en la normativa presupuestaria. Esto que he leído se extrae del informe de intervención de este ayuntamiento. Entonces, desde Podemos Ribarroja, no vamos a poder apoyar
la aprobación de este expediente, no porque no haya que pagar, porque por supuesto sí que hay que pagar, tenemos unos proveedores, unas empresas que han realizado unos servicios y se les debe esa actividad que han realizado, hay que pagarla, pero lo que hay que controlar es que no vengan extrajudiciales por un valor tan elevado como 215.000 euros, que como bien se ha dicho, merman el presupuesto del ejercicio actual. Tenemos 216.000 euros este año de menos, se van pasando de un año tras otro, hay alguna factura del año 2019 y luego hay facturas que se podían haber evitado. O sea, si no hay dinero para publicidad, no hay dinero para publicidad. No podemos estar quitando al presupuesto del año 2021 publicaciones. Hay que llevar eso más controlado. Tenemos, como hemos dicho en anteriores puntos, tenemos gastos que son muchos más, gastos que son precisos, ¿vale? Y cosas que hay que solventar a nuestros ciudadanos. Entonces, si hay que limitar la publicidad, se limita. No es un gasto que sea totalmente necesario. Todo el mundo sabe, tenemos las redes sociales. Todo el mundo sabemos lo que se realiza y lo que no se realiza en el pueblo. Para eso están las redes sociales, que es lo que más corre. Bien, palabras. Vox. Sí, yo llevo 2 años oyendo el mismo tema con los extrajudiciales cada vez que vienen a pleno. Es que son necesarias, es que son inevitables, es que son facturas que se presentan del 20 al 25 de diciembre, como nos acaba de decir el concejal de Hacienda. Hombre, sí, habrá una factura que se presente del 20 al 25, pero también hay otras muchas facturas evitables totalmente. Entonces, no metamos en este cajón desastre todo lo que nos viene bien en todo momento. Y por otro lado, es que da igual lo que digamos, se van a votar siempre gracias a la mayoría del PSOE y da igual lo que digamos, por eso están ahí, por eso ya vienen bien seguir con este procedimiento extrajudiciales. Pero sí que rogamos un acto de, digo la palabra honradez, digo disciplina, digo buena gestión, no sé, llamarlo como queráis, pero por parte del gobierno sí que habría que evitar de verdad y por una vez más que lo digamos, no vamos a dejarlo de decirlo en la legislatura que nos queda, evitar al máximo todas las extrajudiciales, por favor, hacer ese acto de llamarlo como queráis. ¿Es palabras, José Ángel? Sí, es que estamos totalmente de acuerdo. Creo que aquí no hay nadie en desacuerdo. Pero es que y queremos que evitar que lleguemos al pleno, entre otras cosas, porque a los proveedores se les retrasa mucho el pago. Pero es que a veces es inevitable la propia acción de los gobiernos, el propio complejidad de la burocracia. O esas cosas que ocurren en el último momento y tienes que arreglarlas. Lo intentamos, estamos evitándolo. Pero esto que digo yo, no lo digo yo, Ribarroja, te lo puede decir cualquier ayuntamiento de toda España, de cualquier color. Y por ello, el propio Ley de Haciendas Locales pone en un proceso para solucionar estos problemas que conllevan. El ayuntamiento de Ribarroja recibe más de 9.000 facturas al año. Y hay que conformarlas. Tienen unos trámites cada vez más farragosos, precisamente eso, para evitar cualquier duda y cualquier discrepancia. Y todas tienen que ser firmadas por los técnicos. Por eso cuando Arantxa ha dicho lo que ha dicho, pues ha obviado también una parte del informe muy importante. Cuando el informe de la intervención dice, ¿existe conformidad con las prestaciones realizadas? Y la intervención contesta, entiende que existe buena fe en la ejecución de gastos. Y que, por tanto, los precios facturados son precios de mercado, al haberse conformado la factura por el empleado público, quien está sujeto al cumplimiento de responsabilidades en el ejercicio de sus funciones. Y que las facturas emitidas han sido conforme a lo dispuesto en el Reglamento General de Facturación. Bueno, no vimos eso, que aquí parece como que si hubiéramos hecho aquí, esto sea, vamos, un festival de... Y voy a hacer un resumen de lo que hablamos. Alquiler de sanitarios portátiles y su limpieza, 1.076 euros. Entró el 30 de diciembre. Medidor de CO2, control calidad aire, protocolo COVID, 499 euros.
reparación sistemas de megafonía almacén municipal, 829 euros, alquiler de vehículos de policía local y renting, que están pendientes de comprobación del contrato, pues claro, pero hay que pagarlo. Reparación vehículo, 174 euros. Gastos de protocolo en general, 51.000 euros de gastos de protocolo. Otros alquileres, como, perdón, la recogida de la grúa, que está ahí el contrato también, pero que no se presentó nadie a ese contrato, pues también 3.290 euros. Dos vehículos de 1.028 euros de Juárez Cortés. La prensa, eso que vamos, pues es que también falta el contrato, está pendiente del segundo contrato, estamos en, digamos, con los precios del anterior contrato que se hizo abierto, 5.732 euros. Reparaciones y mantenimientos urgentes, otros 1.800 euros. Vamos a ver, que cualquiera que os escuche, esto es, vamos, el libre albedrío. Tampoco es eso. Entendemos, y creo que aquí estamos todos de acuerdo, que esto hay que solventarlo poco a poco. Va a ser inevitable, siempre van a salir. Y nos ha salido a nosotros y a los gobiernos anteriores. Ahora, la diferencia es que nosotros, con los gobiernos anteriores, aunque fueran 800.000 euros, porque a alguno le parece que 216.000 euros es mucho, pues aquí venían extrajudiciales de 800.000 euros y el Partido Socialista votaba a favor. Porque aquí no se trata de votar la política, si se ha hecho mal o bien, sino lo que se trata es de aprobar el cobro, el pago de esas facturas, que los proveedores cobren. Ahora, en sus manos está votar a favor o en contra, no de la gestión, sino de que cobren los proveedores. Y quiero que quede claro qué es lo que se está debatiendo aquí. Gracias. Bien, paraules. Segunda intervención, Santi. Sí, de la gestión y no de los proveedores. Al revés, es decir, nosotros estem totalmente de acuerdo en que tienen que cobrar. Vostès tenen 11 concejals més, etcètera, etcètera, que ara no ve a cuento, però vostès són 11 concejals i són majoria. Doncs com ho poden aprovar, i nosaltres som conscients de la realitat que hi ha en 2021, que és la que tenim, no podem estar a favor de unes extrajudicials que per nosaltres no mos val el mal de muchos consuelo de el alcalde i de el concejal de Hacienda. El mal de muchos no mos val. I en la gran majoria, per no dir tots els partits, que conformem este ple, el li ho estan dient. És una quantitat molt forta. Són massa diners i no totes les factures són del dia a dia i del gasto del corrent d'un ajuntament, etc etc. No totes són aixina. Per favor, limitem-se a intentar reduir-les. Ja està, l'únic que demanem, per no fer-ho més llarg, és que el pròxim any tornem a un nivell de factures extrajudicials molt menor, una quantitat molt menor de la que venim este any. I sí, són molts diners. 200 i pico mil euros són molts diners en factures que vostès no han tingut en compte. I així no ho diu intervenció i tesoreria. Sinó que, per favor, ja ho hem dit. ¿Vale? Esperem que no se torni a repetir. Gràcies. Més paraules. Sí, bon dia. Bé, doncs, tornem a les estructures judicials, tornem al mateix debat, tornem a la mateixa cançoneta, la quantitat de factures que entren a l'any, després que els proveedors tenen que cobrar, que no tenen culpa, després segurament acabarà el senyor alcalde, diguem-nos, que altres ajuntaments també ho fan, en Villamarchant, en Loriguilla, que són els que sempre gasta de referència, evidentment, ho fan, però per pagar què? Per pagar publicitat? Per pagar bolses comercials? Les bolsetes que després repartiu als comerços? Això és urgent, va dur com una factura extrajudicial? Realment és això? Per pagar aquests contrats que no heu tingut la previsió de que acabaven i no els haveu renovat en temps? Realment és per això? El senyor regidor de Hacienda, el senyor concejal, mos diu que així no fiquem a debat la gestió, sinó el pago de proveïdors. Entonces, mal gestionen els concejals de l'equip de govern, però després la responsabilitat de pagar el resto. Això és molt fàcil. El que tenen que fer vostès és gestionar bé
i no contratar coses sense retenció de crèdit i no comprometre en proveedors sense tindre diners, perquè proveedors duen mesos sense cobrar, perquè no tenen ben planificat i ben organitzat. Que entén que si ve el Covid n'hi ha que fer neteja extraordinària. Per supost, qui no tenga això és que no és persona. Però que n'hi ha que en gastos ordinaris, com el renting, que vostès no estiguin considerats en un pressupost, pues bueno, material de papeleria, impressores, tòners, senyores. Realment, un ajuntament, després de 6 anys de govern, vostès no tenen la previsió de tòners. Va, és que al final... Ara ens ho faran tot bonico, de que ho han presentat en diciembre, que la burocràcia... Falta de previsió, falta de planificació i la gestió, totalment. No sé els regidors a què es dediquen. No sé què es dediquen. A part de controlar els seus contrats, veure quan vencen, veure com van els tècnics, renovar els contrats, no s'esperem a que s'acabi. Venen les extrajudicials, se queden sense contrat... Vostè me diu que no, però vamos, ahí estan els números. No és que el que jo diga, és que els números estan ahí. És que els contrats se'ls estan acabant i no renoven a temps. Però bueno, el nostre bo va ser que no. Gràcies. Més paraules, més paraules. José Ángel, última intervenció, un minut, per favor. Bueno, pues excuses en lo que quiera, pero el seu vot és no i és no votar als proveedors. I no mezcle ni mareche. Así ningú és perfecte. Ni es comença per mi, que no sóc perfecte ni ho seré mai, i acabant amb vostè, que crec que no serà perfecte en la vida tampoc. I parlem de... I sigam serios, perquè els contractes no se fan d'un dia per altre, i sobretot en la nova llei de contractes. I sobretot si presentes el contracte i resulta que no se presenta ningú, què fas? O el presentes, i com anem a tractar també les comissions informatives i resulta que una empresa denuncia l'altra, què fas? Pues tot això va estar judicial, senyores. És que ja està bé, home, de complicar-lo tant. Per favor, intentar... Ja, jo entenc, no? Pues uno té que fer política de tot i si desfallos des de més, sobretot. Però, home, donar a entendre coses que no són d'un pressupost de 32 milions, parlar de 215.000 euros, quan és l'any que en tota la història que s'han fet extrajudicials és l'any que menys ha dut a un pleno, i tratar-lo així, i de parlar de mala gestió, d'una forma, i pràcticament el Partit Popular de dir-nos tontos, home, per favor, ja està bé, ja està bé, que 800.000 euros, dur-los a un pleno, i tindre 4 milions d'euros en préstamos per pagar a proveedors, això com se tindria que classificar, i que qualificar? Com se tindria que qualificar? I el Partit Socialista ha votat a favor, perquè al final se tracta que els proveedors cobren sí o no. I vostès pinten-lo com vulguin. I votaran ara que no a que cobren els proveedors. I punto, que és el que se du al pleno. Moltes gràcies. Bé, doncs ja hem acabat pràcticament el ple. Comprèn del regidor Hisenda, perquè moltes vegades la culpa no la té ell, sinó que aquestes coses són complicades, no? Bé, sí que volia dir-vos que, efectivament, jo penso que n'hi ha un poc de raó de tot el món. En el sentit que si veus les factures, n'hi ha una part que són perfectament assumibles i que n'hi ha, bueno, quan tu les granes, doncs aquí n'hi ha algunes que ens costa més, però no perquè no estiguin fent tot l'esforç en contractació, que està fent un esforç important, però és que després hi ha que fiscalitzar, hi ha que fer... En fi, n'hi ha molta feina i cada viatge la feina és més complexa. I mira, ara el govern de l'Estat vol modificar la llei de contractes, entre altres coses, per donar doble rapidesa a les coses. Nosaltres, el primer és que als proveedors no els disculpes en el sentit de la tardança, no? Però el més important. I per últim, el que podem dir, efectivament, és pagar als proveedors. Crítica política, doncs, ho podem tindre tots i és lògic, i alguna serà real. Tindreu raó i una gran part jo crec que tampoc, perquè jo penso que està fent un esforç tot el món per aquí que ve. En fi, duem molt de volumen, compteu que començarem l'any 15 amb 21 milions i estem en 32 milions d'euros, però és que l'execució pressupostària se'n va a 35. Quan liquidem, serem, i clar, això és molt de volumen de treball, que, efectivament, per als proveedors, d'aquests 250.000 euros, alguns, els altres ho tenen clar, doncs estan patint tot, que és el pitjor mossa per nosaltres, i per altra part, doncs, la maquinària és molt complexa. No obstant, anem a intentar millorar, i vaig a...
Le vaig a donar la raó a la intervenció d'aquells que diuen el que anava a dir, Rafa i Salva, perquè no vaig a dir-ho. Així ja no se preocupeu. Però bueno, sí que és de veritat que la part nostra va ser millorar i crec que en algunes coses teniu una part de raó i hem de fer-ho millor. I en altres, estem fent un esforç molt, molt important que també ha de ser comprensible en un moment de Covid i de tant de canvi. Hem canviat molts diners en vosaltres conjuntament per a fer front a aquesta pandèmia. Hem fet moltes coses i això significa moltes actuacions que no estaven previstes. I també això retrasa. No obstant, insistís, agraïm el compromís a veure si el pròxim 2022 podem reduir prou les extrajudicials tot el que podem. Però tinc que dir que José Ángel està fent un esforç molt important, no dic José Ángel ni tota l'àrea, perquè diu Hisenda i Contractació. No? Estem fent un esforç per millorar tot aquest equilibri de tindre quan toca tot i no anar a extrajudicials. El pitjor extrajudicial és per a nosaltres. Bueno, primer per a proveïdors. I segon per a nosaltres, vosaltres vam dir bé, que més vull que nosaltres tenim tot correcte i que no operar sobre el pressupost del 22, o sigui, del 21, i per tant tindre tot arreglat. Sí, però de vegades no pot ser tot, per els problemes que us han dit. Passem a la votació d'aquest tema, de les extrajudicials, per favor. Sí, pot passar. Pot passar. Falten tres vots. Tres vots falten. Falta José Ángel, Rafa Folgado y Arantxa. Me sale y falta uno. Ah, vale, ahora ya uno solo. Pues ya está. Queda aprobat els estats judicials, però 11 a favor, 3 abstencions i 7 que no. Partit Socialista. A favor. Partit Popular. Contra. Partit Ciudadanos. En contra. Compromís. Abstenció. Esquerra. No. Podem. Abstenció. Vox. Abstenció. Vale, pues passem a... Bueno, passem no. Ja m'ha acabat el ple. Si voleu...